Avui comencem la segona jornada del Congrés. El tema general va sobre polítiques ja de territori. El tema territorial d'aquest matí serà el principal. Anirà bé tenir el fulletó aquest que s'ha publicat de l'Institut d'Estudis Catalans perquè parla d'energia, territori i medi ambient. Per tant, ha arribat en un moment molt oportú. I doncs començarà la presentació el senyor Oriol Cançón, que ja hem tingut alguna reunió abans per altres temes i així, i doncs ja pot començar molt directament. Molt bé, gràcies. Bon dia a tothom. Jo que vinc del Departament d'Agricultura, si em permetran, igual sense voler ser polèmic, seré una mica la nota discordant de totes les jornades, però entenc que contribuirem també al debat. D'entrada, deixi'm que els hi plantegi una mica l'espai en el que nosaltres treballem o el que nosaltres entenem com a espai rural, perquè al final nosaltres com a Departament d'Agricultura tenim la responsabilitat de l'activitat agrària com a productora d'aliments, però també tenim la responsabilitat de la diversificació econòmica d'aquests espais per mantenir-hi la gent i la seva activitat. Vaig molt de pressa, d'acord amb l'OCDE, els municipis rurals són els que tenen una densitat inferior a 150 persones per quilòmetre quadrat. Doncs, agafant aquest criteri i traslladant-lo al mapa de Catalunya i a nivell comarcal, identifiquem 10 comarques urbanes i 32 comarques rurals. De les 32 comarques rurals, les considerem amb un alt nivell de ruralitat les que tenen una densitat de població de 90 persones per quilòmetre quadrat. Doncs una vegada identifiquem aquestes comarques i afegim els municipis que tenen menys de 5.000 habitants de les comarques que limiten amb aquestes i que tenen una continuïtat territorial amb els municipis de les 32 comarques que hem identificat com a rurals, i afegim aquí, també per donar-hi una mica de coherència, a tots els municipis que no estan dins d'aquest espai però que formaven part del territori líder en el 2007-2013, en el període 2007-2013 del desenvolupament rural, tenim el que és el mapa de ruralitat de Catalunya, que en tot cas us faré arribar posteriorment perquè ens situem. Però bàsicament queden excloses totes les comarques que toquen a la costa, excepte les del Delta de l'Ebre, i per tant el que ja és lògic i es veu sense fer tants números i tantes combinacions, el que es veu mirant el mapa de Catalunya, que és la part rural, que és la zona més interior. En tot cas, amb aquest escenari identifiquem que aquestes comarques i municipis que considerem com a rurals ocupen el 88% de la superfície del país i viu el 34% de la població i són el 79% dels municipis del país. Per tant, estem parlant d'un escenari d'un territori molt ampli, amb molts nuclis de població i amb una densitat de població molt baixa. Aquest és l'escenari que nosaltres tenim com a escenari del món rural, i aquest és amb el que treballem i amb el que vinculem molt específicament totes les polítiques de desenvolupament rural, perquè nosaltres, això ho comentàvem aquest matí abans de venir a una reunió que hem tingut, nosaltres tenim la doble dicotomia de, per una banda, el desenvolupament econòmic del món rural en relació a l'activitat agrària, per tant, la producció d'aliments, i també el desenvolupament rural des del punt de vista de la diversificació econòmica, de creació d'oportunitat per a la gent que hi viu, i això algunes vegades pot ser contradictori i ens pot fer entrar en un cert debat.
del qual el debat de la transició energètica també n'és un element que l'hem de tenir en compte. Per tant, aquest espai rural i l'activitat agrària són generadors de productes que reutilitzats sota criteri de bioeconomia circular o d'economia circular i bioeconomia es poden valoritzar des del punt de vista de la producció energètica i des del punt de vista de la generació d'energia. I aquest és un dels elements clau per nosaltres perquè el vincula directament a l'activitat agrària, que és la nostra primera preocupació. I parlo principalment de la valorització energètica de les dejeccions ramaderes a través de la digestió anaeròbia i de la biomassa, que ve a través de la gestió de la massa forestal del país. Per tant, des del nostre punt de vista, és imprescindible tenir en compte aquests dos productes generats a partir de l'activitat agrària a l'hora de parlar de la transició energètica. Per tant, els hem de tenir en compte perquè són una oportunitat de diversificació i complementació, més que de diversificació, complementació de les rendes de l'activitat agrària. I en tot cas, parlant de transició energètica, també són un element més que posem sobre la taula i que pot ser positiu pel conjunt del país. Perquè com que amb la transició energètica anem a una energia orientada a una baixa utilització del carboni, energies renovables, eficiència energètica, i afegim també algun altre element més social com és el dret a l'accés a l'energia, la socialització d'energia, la democratització d'energia, tant pel que fa a la producció com el consum. Per tant, també volem introduir-hi una mica la part més d'un element que contribueix a la transició energètica que ve directament de l'espai agrari. I entenem que la transició energètica és una oportunitat pel territori rural, el que he definit abans, perquè li obren possibilitats que poden permetre obtenir noves rendes vinculades al territori i a l'espai que ocupa. I aquí sí que voldríem fer un petit apunt, perquè no podem oblidar que la primera activitat que hi ha en el territori és l'activitat agrària com a productora d'aliments, i en aquest punt de la xerrada doncs introduïm un element en el debat en el qual jo no em podré quedar després, tot i que m'hagués agradat molt, però bueno, en tot cas a disposició per parlar-ne qualsevol altre dia, que és la competència d'algunes instal·lacions d'energies renovables o la competència que algunes instal·lacions d'energies renovables poden representar per a la superfície cultivable de l'activitat agrària. Per tant, la transició energètica ha de generar rendes complementàries en el món rural, sí, però no poden ser rendes substitutòries de l'activitat agrària al món rural. I això sí que és un tema que a nosaltres ens preocupa i molt. Sí a les rendes complementàries, perquè és un benefici pel país pel que fa a l'equilibri territorial, pel que fa a fixar gent al territori, per la gestió del medi, etc. Si es converteixen en rendes substitutòries no hauríem de parlar, perquè i això ho enllaço ja amb algun altre element que també posem sempre sobre la taula, que en les perspectives de 9.700 milions de persones l'any 2050 d'un increment de la necessitat d'increment de producció d'aliments en un 50% a tot el món, el qual vindrà no només de noves terres de conreu, sinó de la intensificació i de l'increment dels rendiments. Per tant, dins d'aquest escenari que tenim, no podem perdre des del punt de vista de la responsabilitat alimentària del país i per apropar-nos al màxim possible a la sobirania alimentària, no podem perdre, deixin-m'ho dir així, ni un pam de terra cultivable. Per tant, haurem de combinar molt bé les peces aquí per tenir les dues, per cobrir les dues vessants. Tot això que dic no treu o no posa sobre la taula que estem en contra de la transició energètica. No,
El que passa és que si posem sobre la taula que són dues necessitats que té el país en aquests moments i que, per tant, les hem de saber combinar molt bé. Perquè la terra de conreu, per desgràcia, no és un element de producció renovable. Per tant, tenim el que tenim, és el que és, i quan en perdem és possible que no el recuperem. Per tant, des del punt de vista de la producció d'aliments, hem de mantenir el país en la màxima capacitat productiva, que no vol dir feta sense criteris de sostenibilitat i de protecció al medi. No estem parlant d'un sistema productiu dels anys 70, sinó que estem parlant d'un sistema productiu que ofereixi les màximes capacitats de producció d'aliments amb el màxim respecte pel medi. I en aquest sentit, i per això estem treballant, o hem treballat i està en el Parlament ara en tramitació, la llei d'espais agraris, que el que pretén és tenir la màxima superfície productiva del país en capacitat de producció d'aliments. L'únic que pretén és això. Llavors, ho posem sobre la taula des del punt de vista de l'agricultura perquè val la pena tenir en compte, perquè és una de les responsabilitats que tenim nosaltres i, per tant, no pot ser d'una altra manera, que és una de les preocupacions que tenim nosaltres. I, en tot cas, la transició energètica formarà part d'una de les dels diferents punts que hi ha de la multifuncionalitat del sector agrari, que nosaltres també és un element que intentem sempre posar sobre la taula, perquè el sector agrari no només produeix aliments com a seva activitat principal, que també, sinó que ofereix altres inputs que són interessants per tota la societat, com pot ser el manteniment del paisatge, el respecte a les condicions ambientals, l'equilibri territorial que hem comentat abans, la preservació del món rural. I, per tant, en aquest sentit val la pena tenir en compte que dins del sector agrari la multifuncionalitat d'oferta que ofereix, també un dels elements que s'hi afegeix és la col·laborar, participar també en la transició energètica. Que entenem també que serà més fàcil desenvolupar-la en el món rural i en nuclis de poca població i de molt territori que no pas a les grans concentracions urbanes de molta més gent i molt menys territori, amb la qual cosa haurem de vincular les dues opcions i trobar la millor solució per tots. No cal dir que l'activitat agrària també contribueix a la biodiversitat i a la protecció del territori, amb la qual cosa també és un valor que li hem de tenir en compte. I, per tant, aquests són els actius que entenem que el territori i l'activitat agrària posa sobre la taula, sense que entrin en contradicció amb la voluntat de participar activament en la transició energètica, que jo crec que és aquí, o la tenim aquí davant i ha vingut per quedar-se. O sigui, no hi ha marge, no hi ha passos enrere. Per tant, haurem de combinar-ho bé per participar-hi com toca. Perquè el canvi de model és necessari, la democratització, l'accés a l'energia és necessari, i si això passa, doncs per petits nuclis de població, petits nuclis de producció i consum, doncs entenem que és un benefici pel país i que hi hem de ser. I com a conclusió, una mica ja, ens farà falta un acord de país perquè no confrontem els dos interessos, sinó que siguem capaços d'unir els dos interessos per caminar pel que ens toca, que és la transició energètica i, sobretot, un món d'energia baixa amb carboni. Això és el que jo tenia per comentar-los des de la vessant una mica més de l'agricultura de territori, de producció d'aliments, que en alguns moments determinats doncs ens pot posar doncs amb una certa contradicció entre si prioritzem alguna instal·lació de transició energètica o la producció d'aliments. En aquí ens haurem de, jo crec, de posar d'acord entre tots. Evidentment que hi ha molt terreny a córrer abans d'arribar en aquest punt.
Nosaltres, com no pot ser d'altra manera, hi serem al darrere i participant en tot el que faci falta. I en tot cas sempre posarem l'accent en què es tingui present tots els actius que el sector agrari pot posar en pro de la transició energètica, com he comentat abans, no en volem dir residus, però sí amb elements de la seva producció que poden ser valoritzats des d'aquest punt de vista. Pel que fa a mi, jo és el que havia preparat per explicar-los, més, i em repeteixo, més que res, posant l'accent en aquest, en què el sector agrari vol ser-hi, però també posa el seu, o aixeca el dit i posa el seu punt d'alerta amb què ho hem de fer bé per no entrar en contradiccions després que ens generin altres problemes al país. Res més, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I em sembla que s'ha adaptat molt al títol de reptes i oportunitats territorials. No? Sí. Llavors, em sembla que això és bàsic per poder, és a dir, que tothom ensenyi les cartes d'alguna manera, no? Per poder després veure quin joc puguem jugar amb aquestes cartes. No? Llavors, agraeixo molt aquesta presentació perquè han marcat els punts que són... que poden... relacionats amb la transició energètica, no? I des d'una perspectiva que em sembla que el tema d'energia és molt transversal i que cada sector que està afectat pel tema d'energia ha de posar les cartes perquè es pugui resoldre això bé, no? Perquè, evidentment, que a tots ens interessa tenir energia, tenir un bon paisatge, tenir alimentació de proximitat, etcètera, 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 no? Clar, i això... optimitzar tot això, no es pot optimitzar tot això, llavors s'han de buscar criteris d'optimització i aquí és on cal intel·ligència per saber plantejar això bé. No? Per tant, agraeixo aquesta presentació que s'ha marcat molt en aquest àmbit. No? Si hi ha alguna pregunta molt concreta, és a dir, no la pregunta, que la resposta fos concreta per qüestió de temps, una, va bé. I dues, respostes que siguin ràpides, no? Que diguin, i què faríeu a partir d'aquí? Perquè això seria ja un seminari. Ara hi porta el micro. Hola, bon dia. Bon dia, Orient. Escolta, mira, jo sóc l'Eduardo Forró i estic a dos fronts treballant. Un és el de la transició energètica, però també formo part de la xarxa de custòdia del territori de Catalunya. Per tant, tinc molt present tot el que has exposat i ens preocupa també. Només per anar de pressa, com diu el Joaquim. Dintre del que és l'àmbit que tu has classificat com a rural, existeixen moltes infraestructures. És a dir, l'àmbit rural suporta moltes infraestructures, des d'autovies, autopistes, pedreres, abocadors... el canal Segarra-Garrigues, canals artificials d'aigua, és a dir, hi ha moltes infraestructures. I jo penso que en aquest moment transmetria, diguéssim, un parer i on demanaria una opinió, perquè penso que primer hem d'anar a ocupar aquestes infraestructures i, per tant, donar-li prioritat sobre l'ocupació dels espais que els hem de destinar a l'alimentació. Sé que és una mica problemàtic perquè... hi ha diferents dependències entre administracions i, per tant, això em sembla que requerirà un esforç important. Però penso que, no sé, recabaria la teva opinió en què es podria fer per dinamitzar l'aprofitament d'això i que, a més, aquest espai rural que ha estat suportant totes aquestes infraestructures i està suportant-les, pugui tindre participació la ciutadania econòmica en les inversions d'aquestes instal·lacions de renovables que les podríem estar ja posant en marxa sobre aquestes infraestructures, amb la qual no substituiríem activitat agrària per cultiu de quilowatts hora, però sí que tindríem una possibilitat de que aquestes infraestructures que suporta l'estructura agrària poguessin generar, diguéssim, un aport econòmic en aquestes gents que poblen el territori. Gràcies, Oriol. No, molt ràpid.
és veritat, hi ha infraestructures i a més hi ha edificis i moltes cobertes per ocupar. D'això ja havíem parlat amb el senyor Coromines el dia que va venir al departament, que vam estar una estona parlant d'aquest tema. A mi em fa l'efecte el sector agrari i inclús per necessitats també d'economia i de viabilitat econòmica és un dels que està aprofundint més amb les energies renovables a l'hora de millorar la seva factura energètica al final. Hi posaria dos exemples. M'ha parlat del Segarra-Garrigues. En el Segarra-Garrigues tenim una prova pilot d'instal·lació de xarxes fotovoltaiques a les bases de regulació per dos objectius. Un és la producció d'energia en una superfície que no té un altre ús, que no tindria un altre ús fora d'això. Per tant, el que passa és que estem fent una prova pilot i estem esperant resultats. I l'altre objectiu que té és evitar l'evaporació a l'aigua, perquè si posem una superfície que ens cobreixi, evitem la... Vull dir que de barrinar, barrinem molt, després anem més a poc a fer-ho, però hi donem moltes voltes. I per l'altra banda, també estem, i tenim alguna instal·lació que ja funciona, bombament solar. Estem insistint molt en el bombament solar el bombament d'aigua a partir d'energia elèctrica solar. I ja hi ha algun exemple molt interessant que està ja funcionant, que l'estan perfeccionant, perquè és veritat que tot això és una mica experimental encara, perquè té les solucions que té i no acaben d'adaptar-se a les necessitats que hi ha, però hi ha alguna instal·lació ja feta ja d'una comunitat de regants concreta que ja han invertit molts diners en un bombament solar. Per tant, ja hi estem anant, sobretot per aprofitar això, les infraestructures, com vostè deia, que ja tenim en aquests moments, doncs, per generació d'energia. Això, després, és veritat que és més complicat perquè hi ha diferents administracions aquí darrere i diferents propietaris i hem de veure com. Però li poso dos exemples de coses que ja s'estan desenvolupant en el territori per millorar, doncs, la utilització d'energia o per descarregar una mica ja la producció d'energia cap a energies, cap a la utilització de fonts més renovables. Sí, Josep Centelles. Hola. Estic totalment d'acord amb el criteri de que no podem perdre un pam quadrat de conreu. La pregunta seria el següent. Amb un dubte, diguéssim, hi ha el mapa de cobertes del sòl elaborat pel CREAF, que no sé, he de confessar que no sé si ha sortit la versió 4, el 4, però el 3 era fa un any, era l'última vegada que el vaig consultar fa un any i ja està. Llavors, aquesta versió del mapa de cobertes del sòl del CREAF ens explica una cosa que diu que entre el 95 i el 2005 o el 2007, em sembla que eren, es van perdre 130.000 hectàrees de conreu. Unes 30.000 en números rodons se'n van anar a carreteres i a urbanitzacions i polígons, i els altres 100.000, de l'ordre de 100.000 hectàrees, van quedar herbes que han evolucionat a ser matollars que possiblement després es qualifiquin de forestal, que en tot cas és un forestal molt precari i molt propens a l'incendi forestal i de cap mena de productivitat de cap tipus. La pregunta és, a part del dubte, si ha sortit la versió 4 del CREAF, jo tenia pendent un dia d'aquests d'anar-los a visitar, on me n'entrarà a veure com està. La pregunta és, el Departament d'Agricultura com tracta? Té algunes polítiques orientades a aquests espais? 100.000 hectàrees són moltes hectàrees, és més d'un 2% del territori. És això cert? Hi ha alguna política amb aquestes terres? Com ho teniu, això? Miri, m'agrada que faci aquesta pregunta, diguem-ne. Nosaltres vam impulsar la llei d'espais agraris que he comentat abans, que està en el Parlament ara en aquests moments, que és una llei, els explico molt ràpid, és una llei que té tres eixos fonamentals, dos de planificació una mica del territori, de cara a protegir l'espai agrari, és el desenvolupament del Pla Territorial Agrari de Catalunya, que és qui ha de definir
els espais que són d'alt interès agrari i que són una classificació d'espais, començant a dalt de tot pels d'alt interès agrari, que són els que s'han de protegir. Per tant, qualsevol intervenció que es faci sobre aquest espai ha de tenir en compte l'impacte que genera i, per tant, ha d'establir mesures correctores i compensatòries de la intervenció que es faci. I té un altre vessant, que és el registre de terres, que vol ser l'embrió d'un banc de terres que té un funcionament molt fàcil en aquests moments, que és que qualsevol parcel·la que estigui en desús o que estigui no productiva pot entrar en el registre aquest per posar-la a disposició de qualsevol persona d'explotació que tingui necessitat de créixer o que vulgui agafar terres per cultivar-les. Per tant, qualsevol parcel·la que estigui en desús, i una parcel·la en desús és la que té els seus rendiments mitjans els últims 3 anys per sota el 50% dels rendiments mitjans dels mateixos cultius en aquella comarca. Ho dic així tot seguit perquè si m'aturo haig de tornar a començar. En tot cas, la que té els rendiments agrícoles per sota el rendiment mitjà del mateix conreu de la comarca, aquella parcel·la és una parcel·la que està considerada en desús o no productiva. Doncs a partir d'aquí ja hi ha identificats alguns actors que podran comunicar que allà hi ha una parcel·la que no té els rendiments que toca, per tant, que està improductiva, i llavors el registre es posa en contacte amb el propietari i li pregunta, això és tot un procés molt teòric, però que s'ha de fer, li preguntarà al propietari per què té la parcel·la amb aquella, o la finca amb aquelles condicions. I es poden donar tant 50.000 condicions, com per exemple, i s'ha de tenir tot en compte també, que el tingui amb guaret perquè fa gestió ambiental. I no podem considerar que una gestió ambiental és una parcel·la en desús, una parcel·la que no té una producció agrària, però que sí té un efecte mediambiental que l'hem de respectar i l'hem de protegir, però també podria ser que sigui propietat d'algú que no té continuïtat, que s'ha jubilat, que no vol, i llavors li hem d'oferir que cedeixi el lloguer, aquestes finques en lloguer, no afecta la propietat, que les cedeixi en lloguer, per posar-les a disposició d'algú que vulgui créixer i algú que les vulgui posar en producció. Per tant, ja tenim un mecanisme que és veritat que ha d'aprovar el Parlament encara perquè la llei no està aprovada. Esperem que sigui aprovada en poques setmanes. Ja hi ha un element per posar en producció parcel·les que estiguin abandonades. Perquè és veritat, el que diu vostè té molta raó, les parcel·les abandonades són parcel·les potencialment forestals. O sigui, per això quan vaig anar a Solsona a explicar la llei d'espais agraris, el que plantejava, perdó, hi havia un propietari que em deia, i si jo no la vull cedir en el registre de la finca, què passa? Dic, doncs et quedaràs sense finca, perquè d'aquí 10 anys no la trobaràs, perquè se te l'haurà ocupat la massa forestal. Per tant, hem d'intervenir en tot això per regular, perquè és veritat que aquest és un país que té una gran massa forestal i el problema... Jo m'atreviria a dir que la massa forestal no és un problema. El que és un problema és que no hi ha discontinuïtat entre masses forestals. Per tant, que quan ens enganxi d'una banda, compte perquè a veure on l'haurem de aturar. No? Per tant, el que pretén la llei aquesta és establir un mecanisme per... amb l'objectiu al final que deia abans, no? De mantenir la màxima capacitat productiva del país en disposició d'estar productiva. Sí que hi és la versió 4 del mapa de cobertes. La versió 4 del mapa de cobertes ja és disponible, ja es pot disposar, sí, es pot descarregar. Sí. Aquesta és l'última. Perdoneu, no. D'acord que han de ser rendes substitutòries, no han de ser rendes substitutòries, han de ser complements de renda, però atenció, jo sóc d'un poble del Pallars, Jussà, eren 9, ahir va haver funeral, queden 8, i això s'acaba, i l'edat mitjana són 75 anys, i la pagesia s'està jubilant i no hi ha... El Pallars Jussà, les terres són així,
i més de la meitat de les terres de ma mare se les ha menjat el bosc o se les ha endut del riu, ja va desapareixent. Però si mous pel territori, i vosaltres ho feu com ningú, això s'està, la pagesia no té, no hi ha hereus, no hi ha continuïtat, per tant, només remarcar que no vedem, o posem plaques o donem alternatives de riquesa al territori, per la via que sigui, o no hi haurà ningú per queixar-se de que ha desaparegut l'espai agrícola. Puc fer un apunt molt ràpid? Sí, sí, molt ràpid. No, ja hi estic d'acord. I no seré jo el que renunciï al model que hem defensat sempre des d'agricultura de l'explotació familiar agrària, familiar no entesa des del punt de vista que és l'home, la dona i el fill, sinó que és d'inici agrari i que pot haver crescut. Però hi ha una dada que hem de tenir molt en compte. La superfície agrària útil no baixa significativament i les produccions tampoc baixen significativament, al contrari. Vull dir que, tot i que perdem actius, és veritat que les explotacions poden créixer una mica o estan creixent i mantenen una certa capacitat de producció. Per tant, amb això no vull dir que hàgim de renunciar als 8 que queden al Pallars. No estic dient això. Però bueno, hem de fer el procés de reflexió perquè sí que ens està canviant una mica el model i hem de veure cap on l'orientem. De totes maneres, ja ho he dit i estic d'acord, rendes complementàries, les que facin falta, per mantenir gent al territori, per mantenir el territori actiu, perquè els micropobles puguin viure, per l'equilibri territorial i per tenir un país com toca, les rendes complementàries, les que faci falta. Llavors, a partir d'aquí, bueno, posem-ho tot sobre la taula i si s'ha de destinar... Perquè al final, si entre tots ens posem d'acord en que hi ha un espai determinat que s'ha de destinar, com ens posem d'acord en que hi ha un espai determinat que s'ha de destinar a l'aeroport i en allà, doncs si ens posem d'acord en que hi ha uns espais determinats que s'han de destinar a la producció d'energia, doncs al final hem de fer un balanç de beneficis i pèrdues i dir, doncs escolta, mira, perquè és veritat que no podem viure d'esquena a les necessitats que hi ha, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que forma part d'un debat intens aquest, però sobretot salvar les 8 persones al Pallars... No, és veritat, perquè al final ho trobem a faltar. Per aportar ja que estem fent debat una mica, Jo no en soc ni gens d'expert ni d'energia ni d'agricultura, però sí que des de l'ESCOT intentem, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, intentem explorar aquelles iniciatives que puguin generar doncs, una manera diferent de treballar el territori i la gestió. I una d'aquestes anàlisis que hem fet és sobre una cosa que es diu Terra Franca, que la deveu conèixer, que és un banc de terres que es va plantejar justament a la zona del Pallars, potser més del Sobirà, vinculat a l'Escola de Pastors, etc. I quina sorpresa ens vam endur. Quan els vam trucar, escolta, que voleu que ens ho expliqueu i tal, diu, hem tancat, perquè no han aconseguit tenir prou massa crítica com per generar aquella dinàmica que volien. Aleshores, clar, no és qüestió de que es mantinguin les 8 famílies del Pallars, és que s'han de mantenir les 8 famílies més les que puguin arribar i això necessita d'uns incentius, i aquests incentius ara mateix no els tenim. Ho dic de cara a aquest banc de terres, si és que ha de ser públic o de gestió pública o de mediació, no sé si és custòdia de terres, custòdia del territori, el que hagi de ser aquest banc de terres benvingut sigui. Ara bé, tinguem en compte, diguéssim, els incentius per poder explotar aquestes terres. És un element, vamos, fonamental, no en soc gens expert, però una evidència és que una iniciativa, fins i tot no pública, com era un banc de terres al Pallars, més vinculat a la ramaderia que no pas a l'agricultura, no ha tingut l'èxit que s'esperava. Mentre l'escola de... O sigui, formem pastors, tenim un volum de pastors molt gran, però no tenim terres per poder pasturar. O sí que tenim, però no les cedim. És un contrasentit. O sigui, hi ha gent amb ganes de fer de pastor, després la realitat s'imposa i la majoria acaben deixant-ho. Però hi ha aquest element de la propietat. També ho dic, el banc de terres aquest em sona molt a la llei de l'habitatge que deia dels habitatges buits haurien de posar en el mercat. Ja sabem que això no s'ha produït. Anem en compte amb aquestes mesures, sobretot aprendre dels errors,
benvinguda sigui i la suportarem i la fomentarem tot el que puguem, però aprenem dels errors per tal de buscar aquells incentius que ens salvin d'aquests errors que ja hem comès en altres ocasions. Des de la xarxa vam proposar que el primer pas, sobretot, no li digueu banc. Uh-huh. No li digueu banc de terres. Uh-huh. M'enteneu? Perquè psicològicament no va gaire bé. No, és una miqueta un oxímoron, això. Endavant, però quan el vam explicar en algun lloc on havien de decidir si tirava endavant o no, i va haver algú que es va posar blanc i es va marejar. Amb la qual cosa, com que també intentem preservar la salut de tota la població, doncs li rebaixem una mica el plantejament, li posem un altre nom. Sí, eh? Però la idea, no, però la idea és aquesta. Al final, el que no podem... És veritat que no podem tenir cap actiu o cap persona que es vulgui dedicar a aquesta activitat perquè no ens en sobren i que no pugui disposar dels mitjans per desenvolupar-la. Per tant, hem d'albirar alguna mesura d'aquestes. I tant, i tant. Jo voldria fer una reflexió molt ràpida. La transició energètica passa, o millor dit, com es va dir, que necessitàvem anar a una revolució energètica, passa per minimitzar l'ús de l'energia. I això vol dir que si volem sobirania energètica necessitem tendir a una sobirania alimentària. Per tant, crec que s'ha de potenciar el món agrícola per ser autosuficients alimentàriament. Només això. Ja està, Albert? Doncs, no hi ha res més. Doncs, molt bé, molt bé, moltes gràcies. I em sembla que això ja connecta d'una forma molt natural amb la propera presentació des d'un punt de vista també territorial, però geogràfic, no? Per això, sí, sí. És que haig de marxar, però en tot cas, com que ho gravarem, suposo que tindrem accés. Sí, sí, no, i a més em sembla que això donarà peu per fer algun seminari molt més concret i més tècnic per concretar aquestes coses, no? Quan tinguem totes les peces del puzzle, veure si ens sobren, si ens falten o com lliguen. No? D'acord, doncs moltes gràcies per la presentació. Gràcies, Joaquim, per convidar-nos. Ja porteu uns anys demanant-nos a l'ESCOT de participar en aquest congrés anual i finalment doncs, hem pogut accedir, cosa que en altres ocasions ens ha estat impossible. També des de tot el respecte i des de tota la humilitat, que ja he dit que no soc gens expert en agricultura i encara menys en energia, és una qüestió que a mi em queda lluny. Ara bé, des de l'ordenació del territori o sobretot des de l'acció que fem des de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, creiem que sí que podríem aportar algun element, alguna dada, alguna indicació que segurament seran molt conegudes per tots vostès. Jo quan estudiava geografia el Pep Puig em va donar classe, clar, ara em sento aquí doncs, davant seu, dic, no sé jo si allò que diré se'm posarà en qüestió. En tot cas, disculpeu-me si allò que dic són tot de vaguetats o són qüestions que queden molt superades pel coneixement que disposem en aquesta sala. En qualsevol cas, crec, des de la perspectiva d'una persona vinculada al planejament territorial, aquestes vaguetats són fonamentals i justament per aquesta qualitat, diguéssim, d'elements molt bàsics, ens n'adonem que encara estem molt enrere en la incorporació de criteris de plantejament de l'energia en matèria com a matèria de planificació territorial. I aquesta és la qüestió que jo voldria abordar. Jo portaré unes molt poques diapositives, la intervenció serà molt curta. La primera diapositiva, disculpeu-me que em giri, és aquesta. Aquesta, què expressa? Això és una diapositiva que vam fer arran d'una iniciativa que es diu Anuari Territorial de Catalunya. Potser no la coneixeu, és una publicació que ha fet la Societat Catalana d'Ordenació del Territori des de fa 15 anys. Ara, per qüestions de manca absoluta de finançament, ens hem vist obligats a readaptar-la o a reorientar-la. Però què hem fet durant aquests 15 anys d'anuari territorial? Hem anat censant tots aquells plans,
conflictes, totes aquelles iniciatives, tots aquells debats, tots aquells seminaris, totes aquelles transformacions territorials que s'han donat a Catalunya, les hem anat classificant, les hem anat, hem fet una mínima taxonomia de les transformacions que hi ha hagut en el territori, i com que ja tenim prou massa crítica d'aquests 15 anys, teníem uns 1.500 casos analitzats de forma individual, els hem pogut analitzar en el seu conjunt. I què ens dona? Ens dona 5 grans blocs de temàtica: governança, medi, urbanisme, habitatge i espais d'activitat, infraestructures i equipaments i ordenació del territori. I cada un d'aquests grans blocs temàtics es subdivideix en d'altres. Si ens hi fixem, suposo que això deu ser un punter, si ens hi fixem en l'àmbit dels equipaments i de les infraestructures, tenim 234 casos analitzats, dels quals producció i transport d'energia són 62. De tots els equipaments i les infraestructures, incloses les de transport, la producció i el transport de l'energia és el que ha atret més atenció per part de l'anuari territorial. Evidentment, els criteris de selecció són volguts, no hi ha un criteri objectiu, però què és el que ha generat més debat, què és el que ha generat més, fins i tot, conflicte? El transport i la producció d'energia en matèria d'equipaments. Després hi ha qüestions d'habitatge, qüestions d'urbanisme, qüestions de... Però en matèria d'equipaments és un tema que té una rellevància específica, té una rellevància fonamental. Per tant, no l'hem de ningunejar. No és una qüestió que des del planejament, des de l'urbanisme, s'ha d'assumir, s'ha d'entomar. La següent diapositiva la trec del Joan López. Vagi per davant, no ho he dit abans, que jo, com que sóc molt llert en la matèria, he hagut de xuclar d'algunes fonts mínimament qualificades. Una d'elles és el Joan López. El Joan López Redondo és geògraf, actualment està treballant al Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana i és membre d'un grup d'investigació de la Universitat Autònoma de Barcelona que es diu Energia, Territori i Societat. És el grup de l'Oriol Nelo, per entendre'ns. Doncs bé, ell ha fet alguns treballs molt vinculats a l'energia, té una sèrie de gràfiques i d'infografies molt interessants en matèria energètica, especialment l'elèctrica, i un treball que va fer a la prestigiosa revista Ciutat i Territorio plantejava aquesta qüestió: la superfície ocupada per les infraestructures de producció d'electricitat a les comarques catalanes. Evidentment, és un mapa que més o menys tots coneixem, aquesta desigualtat, aquest desequilibri entre la producció i el consum. Veiem unes comarques que són molt productores, la Noguera entenc que ho és pels embassaments, perquè estem parlant d'ocupació d'hectàrees per la producció, per tant, els embassaments és allò que ocupa més, però veiem la Terra Alta, veiem doncs això, els Pallars Jussàs, els Urgells, bueno, veiem com hi ha unes comarques que són fonamentalment productores en ocupació de sòl, i altres comarques que són receptores, que són consumidores. Evidentment, les dues nuclears ocupen molt poc però produeixen molt, i també el desequilibri és evident. Aquesta és una primera evidència, que no és diferent a la majoria dels països en el qual ens situem. És a dir, a Europa passa el mateix, no és que siguem una realitat molt diferent a el que passa a França o altres entorns. Si anem a quantificar la mètrica d'aquestes dades, perdoneu que m'estigui girant, però és que és... La mètrica d'aquestes dades ens indica doncs aquests valors, diguéssim, unes hectàrees ocupades. Perdona. Sí, aquí ho veiem? Sí, no ho sé. Bueno, és igual. La mètrica ens aporta aquestes dades, doncs les hectàrees ocupades per cada una de les fonts de tipus d'energia. Veiem doncs com evidentment doncs les centrals nuclears ocupen molt poques hectàrees, però produeixen el volum fonamental, gràcies. Produeixen el volum fonamental dels gigawatts hora per any a Catalunya. Aquestes són dades del 2013-14-15 obtingudes a partir des de cobertes del sòl del CREAF, altres fonts. No entro en les metodologies del treball, en tot cas el treball qui el vulgui el pot tenir, ja li passaré la referència. És un treball que és molt eloqüent en aquesta matèria. Veiem doncs aquestes dades fonamentals. Si passem diguéssim això una gràfica, potser és més evident, no? Veiem les nuclears, com han augmentat en producció. El vermell
és el 1990 i el negre és el 2015. Veureu que hi ha negres que no existien al 90, les fotovoltaiques o fins i tot les eòliques, el 90 eren pràcticament inexistents, no dic que no hi fossin, però efectes de, dels valors que estem treballant doncs no eren representatius. En qualsevol cas veiem, no, doncs com la nuclear és el que és, després tenim els cicles combinats i amb aquesta corba, diguéssim que gairebé és un índex de Gini perfecte, no, de 0 a 1, tenim la hidràulica amb un consum enorme de territori i amb una producció relativament baixa respecte a altres fonts. Tot i així, les fotovoltaiques, les eòliques, etc., no han assolit el volum de producció energètica que encara tenim per a partir de la hidràulica. Hi ha també elements d'una mica de matís d'aquestes dades que estan explicats en el treball, que jo aquí tampoc no hi entraré. Si anem a la següent diapositiva, diguéssim, posem de manifest algunes evidències que en donen aquestes dades. En un marc de necessària transició cap a una producció d'energia basada en fonts renovables, tenim que un gigawatt hora produït en un any a partir de combustibles fòssils, inclòs l'urani, necessita 100 metres quadrats. Un gigawatt hora any necessita de 100 metres quadrats. Un gigawatt hora any produït a partir de fonts renovables necessita, segons les evidències que disposem avui, de 13.000 metres quadrats. Això es pot discutir, no es pot discutir, no ho sé. Jo, personalment, no ho sé dir si aquesta dada és real. Jo em fio d'una persona que l'ha analitzat. El que no estic dient és on han d'estar aquests metres quadrats. Aquests metres quadrats poden ser teulades, poden ser camps, poden ser boscos, poden ser el que sigui. Jo no entro en valorar. El que sí que aquestes dades, a partir de les evidències que disposem avui, segons la metodologia que ens ha plantejat el Joan López, ens aporten aquestes dades. Si volem produir la mateixa energia que ara es produeix a partir de combustibles fòssils, 32.000 gigawatts hora, només en fonts renovables, eòlica, fotovoltaica i termoelèctrica, necessitem habilitar, no dic ocupar, dic habilitar 42.000 hectàrees. Això divergeix d'unes 20.000 hectàrees amb els 63.000 que el Joaquim ens ha comentat moltes vegades. Podem discutir si això està més a prop de la realitat o no. No ho sé, no tinc criteri per dir si són 43 o si són 63. Se n'ha parlat, però més o menys estem en aquests valors. Estem en aquests valors. Això què ens porta? Això ens porta això, doncs aquestes 42.000 hectàrees. Aquí podem obrir un debat sobre on hem de localitzar aquestes hectàrees, aquests metres quadrats que necessitem per poder produir en un marc de transició energètica en el que abandonem definitivament els combustibles fòssils. Tampoc no entraré en quins són els tempos, quin és el ritme que necessitem per abandonar, tampoc no entraré en àmbits de valoració dels efectes negatius, perquè no és el meu àmbit de coneixement. Jo em baso en l'àmbit de coneixement del planejament territorial, fins i tot una mica de l'anàlisi social de l'urbanisme. En aquest sentit, necessitem aquestes hectàrees per poder produir allò que mateix tenim, només amb energies renovables. On ho localitzem? No ho sé, poden ser teulades, l'Institut Cartogràfic està fent un treball, una prova pilot d'anàlisi del potencial de generació d'energia a partir de les teulades de municipis com Rubí, Sant Cugat, Badalona, algun altre. És una anàlisi molt interessant, és un treball molt, molt, molt interessant per veure quin és el potencial. Després, aquest potencial, evidentment, el podem quantificar, necessitarem de normativa, necessitarem d'acords, necessitarem d'inversions, necessitarem d'un munt de coses que ara mateix no tenim. Per això és el que dic. Dic, estem amb unes dades molt bàsiques, però que ara mateix aquestes dades bàsiques ja ens estan obrint camps de treball de plantejament d'una normativa potser diferent, d'una sèrie d'elements que hauríem d'entomar des de la política pública. Això és pel que fa a l'àmbit quantitatiu, insisteixo, molt bàsic. Però una altra persona, que al meu entendre també està qualificada en aquesta matèria, no tant des de l'anàlisi de la producció energètica, sinó des de l'anàlisi de què ha implicat aquesta producció energètica respecte a aquests territoris que se'm demanaven, d'aquests micropobles, d'aquestes terres vinculades al turisme, el turisme entès com una font complementària de rendes que venen a partir d'activitats com el turisme. Sergi Saladier, geògraf de Tarragona, activista, i dic activista, diguéssim, en defensa del territori, molt sovint titllat d'antieòlic. No és una persona antieòlica, és una persona que el que denuncia són aquells desequilibris en matèria de producció i de consum i que denuncia sovint
mal interpretat, aquesta connivència entre l'administració pública i les grans productores d'energia en la matèria d'implantació eòlica. És un tema de matís que és important. No estic aquí per defensar la tasca del Sergi, ja es defensaria el Xulet, però en qualsevol cas la seva tesi doctoral és una tesi que ens aporta una llum necessària si el que volem és planificar i el que volem és generar política pública vinculada a la producció i al transport i consum de l'energia. I perdoneu-me un incís, quan aquí el representant d'Agricultura parla hem de democratitzar l'accés, jo penso hem de democratitzar la producció. L'accés també, però fonamentalment el que hem de democratitzar és la producció, evidentment, és una qüestió fonamental. I democratitzar vol dir fins i tot centralitzar, nacionalitzar, el que sigui. És a dir, estan parlant de la remunicipalització de l'aigua, doncs no sé si s'ha de remunicipalitzar o si s'ha de renacionalitzar l'energia. Hauríem d'entrar en un debat també que se m'escapa un altre cop més, perdoneu-me la meva ignorància. En tot cas, què ens diu el Sergi? Diu, segons la seva tesi doctoral, es constata que davant d'una mateixa dinàmica d'implantació de centrals eòliques, ell estudia el cas eòlic a les terres meridionals, a les comarques del Priorat, a la Terra Alta, Baix Ebre, Ribera d'Ebre, la dinàmica d'implantació de centrals eòliques i la seva relació amb el paisatge, aquesta es percep de manera diametralment oposada entre promotors i administracions públiques d'una banda i moviments socials i defensa del territori d'una altra. Ho argumenta a partir de que els dèficits dels processos d'integració en matèria de paisatge, els dèficits dels processos d'integració de les propostes de gestió del paisatge i dels instruments de planificació territorial i sectorial. És a dir, el que ens ve a dir és tenim una producció d'energia renovable per la via de les eòliques necessària, ningú no ho nega. Ara bé, la manera com aquesta producció s'implanta en el territori respon a uns models, diguéssim, abusius per part de determinades grans operadores que treballen d'acord amb la connivència del departament o d'acord amb la connivència del govern de la Generalitat. El govern de la Generalitat en el seu moment també va intentar mediar en aquesta matèria i incorporar elements, capes, al debat que podrien ajudar a gestionar d'una millor manera aquesta implantació conflictiva de les centrals eòliques per la via de la política de paisatge. Les polítiques del paisatge, ens diu el Sergi, han funcionat molt bé pel que fa a la identificació, pel que fa a la classificació i pel que fa a l'anàlisi dels valors del paisatge, però no ha servit pel que fa als models de gestió del paisatge en els moments en els que aquest paisatge s'ha de transformar. És una assignatura pendent també del planejament territorial. Integrar en les figures de planificació i en les figures de gestió del territori aquests valors del paisatge com elements que generin normativa i elements que generin uns criteris a l'hora de poder treballar aquesta relació conflictual entre producció d'energia i gestió i valorització del paisatge. Per tant, s'ha constatat un cop més que els municipis receptors en matèria econòmica de les centrals eòliques reben una molt petita part dels beneficis, malgrat que aquesta part petita per a ells és molt important. És a dir, aquestes molles, diguéssim, aquestes migajas, que es diu en castellà, no? Econòmiques, per a un municipi són molt importants, perquè estem parlant de municipis molt petits. I el Sergi, en la seva tesi no, però en un llibre que ha publicat recentment, fa una anàlisi molt interessant, que compara el Priorat i la Terra Alta. Diu, el Priorat i la Terra Alta són dues comarques morfològicament similars, econòmicament no tan similars, però bé, que més o menys viuen d'una activitat primària doncs, vinculada a la vinya. I comenta com aquesta instal·lació de centrals eòliques s'ha donat de forma molt diferent al Priorat respecte a la Terra Alta. I molt diferent, vull dir, que en molts casos, molts projectes eòlics que estaven situats al Priorat no s'han acabat construint, cosa que sí ha passat a la Terra Alta. I ens argumenta la capacitat organitzativa de les entitats socials i de les entitats veïnals del Priorat respecte a la Terra Alta. Diu, hauríem d'integrar potser una anàlisi més etnogràfic del Priorat per entendre per què el Priorat està més i millor organitzat que no pas la Terra Alta. Però allà on hi ha hagut una organització més estructurada de la resposta a les eòliques per part de la població,
hi ha hagut una retirada per part de les promotores, mentre que en la Terra Alta aquesta resposta no ha estat tan estructurada, ha estat molt més localitzada fins i tot amb blocs diferents entre diferents sectors d'un mateix municipi que amb prou feines arribaven als 200 habitants. És a dir, aquesta disgregació del component social, organitzat a la Terra Alta ha fet que s'ocupés molt més per a la producció d'energia a la Terra Alta que no pas al Priorat. Per tant, ell el que ens planteja és això, diu, i potser la qüestió no és que s'ocupi més o menys, sinó que s'ocupi millor o pitjor, i aquesta és també una altra qüestió. I no entrarem en l'escala territorial de Catalunya, perquè hi ha moltes més centrals eòliques al sud que no pas a les terres de Girona. Bé, és una qüestió també que hauríem d'entrar en valorar des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista d'anàlisi social, què ha passat a un lloc i a l'altre. Doncs bé, aquesta és la component econòmica que és evident, no? I davant d'aquesta tessitura, al meu entendre, caldrien coses molt fonamentals, diguéssim, anàlisi, millorar i reforçar les eines d'anàlisi territorial vinculades als valors ecosistèmics de provisió de sòl i del sòl i del paisatge, així com de la generació d'energies. Hem d'analitzar el territori des d'una perspectiva diferent. Fins ara, el planejament territorial, el sòl, era un àmbit en el qual s'hi podien fer coses. Si apliquem aquesta anàlisi dels serveis ecosistèmics, el sòl l'analitzarem des d'una altra perspectiva, aquesta sobirania alimentària, aquesta sobirania energètica. Si apliquem una lectura de què ens pot oferir el sòl respecte a quins valors nosaltres volem obtenir d'aquest territori, ens generaran una manera diferent. Llàstima que hagi marxat. La llei d'espais agraris, l'antic director de l'Institut Cartogràfic, el Miranda, membre de la Societat de Tecnologia, si no m'equivoco, diu, no tenim encara el mapa de fertilitat. No tenim, avui mateix a Catalunya no disposem d'un mapa de fertilitat del sòl, no disposem d'un mapa d'espais agraris. Diu, aquests espais agraris prioritaris ho són, però no en virtut de la seva fertilitat, ho són en virtut d'altres elements. No sé quins són, no l'he estudiat, però no tenim una base analítica que ens permeti disposar de criteris potencials per a establir un entorn de coneixement compartit que ara després ens permeti poder planificar d'acord amb unes evidències. Per tant, cal sobretot molta anàlisi i entendre el territori com un espai en el que no és un llençol sobre el qual poder planificar des d'un plànol, sinó que hem d'intentar incorporar aquesta visió ecosistèmica del territori per poder valorar què ens podria oferir des d'una perspectiva no tan economicista o no tan urbanística. Els serveis ecosistèmics no només vol dir aquells valors culturals vinculats al paisatge, no, els valors ecosistèmics, sí, un dels valors està fonamental en provisió, regulació i culturals. Provisió, un valor ecosistèmic de provisió, pot ser l'agricultura, pot ser l'energia, pot ser l'aigua, pot ser la provisió d'elements per a la subsistència de l'ésser humà. Els valors de regulació, regulació de les avingudes d'aigua, regulació d'aquells elements físics que s'hi donen i geològics que s'hi donen al territori que afecten també a l'activitat humana i després els serveis culturals. O sigui, entendre els serveis ecosistèmics no és entendre des d'un punt de vista ecologista, sinó que és des d'un punt de vista segurament més ric en quant a potencial del territori per a diferents usos. Per tant, la meva aposta passa fonamentalment per reforçar l'anàlisi, reforçar tots aquests treballs que està desenvolupant l'Institut Cartogràfic i reforçar, en la mesura que sigui necessari, tant l'Institut Cartogràfic com els diferents departaments, el CREAF o el que sigui, per poder generar més coneixement sobre la matèria. Informació. El mateix Joan López té unes gràfiques fonamentals de quin és el cicle de l'energia, des de la producció fins al consum. És brutal. O sigui, vosaltres perquè sou experts, però els que no som experts no tenim ni idea de per on passa l'energia fins que arriba a casa nostra, per quantes mans passa l'energia, no tenim ni idea. Ni idea. Doncs això crec que hauria de ser una mica una informació que arribés a la gent. Més o menys sabem com funcionen les grans distribuïdores alimentàries. Més o menys.
més o menys, sabent que una cosa fins que no arriba al Mercadona potser ve de Malàisia o de no sé on, i segurament sabem que una cooperativa de consum agroecològic del barri de Gràcia li compra el Cal Roset de Sant Vicenç dels Horts. I sabem quina és aquesta cadena, diguéssim, de transmissió, però amb l'energia no tenim ni punyetera idea, els que no som experts com vosaltres. Doncs informar clarament del cicle econòmic vinculat a la producció, a la distribució i a la comercialització de l'energia. Si coneguéssim de forma extensiva el gruix de la població, quins són tots aquests elements, si més no, seríem més conscients. Comença a haver-hi el Som Energies i aquestes iniciatives comencen a generar un coneixement que la gent ja comença a disposar. Planificació. Establir mecanismes de planificació territorial sectorial de l'energia. Parlava del pla territorial sectorial de l'agricultura. Doncs benvingut sigui. I el territorial de l'energia també, al meu entendre, també. Per què? Perquè aquestes hectàrees les hem de col·locar, sí o sí. És que és això, la transició energètica no és que hagi vingut per quedar-se, és que si no ve no ens quedarem nosaltres. Per tant, bueno, hauríem de començar a flexibilitzar, i no vull dir llei de territori, sinó a flexibilitzar mecanismes perquè qui disposi d'uns metres quadrats necessaris per poder generar energia els pugui explotar. Insisteixo, no crec que aquestes hectàrees, aquestes siguin 47 o siguin 63, s'hagin d'ocupar de nou. En molts casos segurament sí, però suposo que tenim un potencial d'ocupació a partir d'elements ja urbanitzats, ja transformats, que les podria acollir. I fins i tot, doncs això, en matèria de govern, apostar clarament per una major democratització de la producció, no només del consum, sinó de la producció, per un model públic del cicle energètic. Insisteixo, són vaguetats, són unes proclames, fins i tot allò que les podríem entendre des del wishful thinking, però que són tan bàsiques com necessàries, al meu entendre. I des de l'ESCOT hem comprovat, a partir de l'anàlisi d'allò fi de conflictes i de casos, que aquesta lògica tan peremptòria doncs, encara no s'ha assolit, encara no s'ha aconseguit. I res, fins aquí la meva humil aportació i res, en tot cas disposat a aprendre de tots vosaltres que teniu molt més coneixement i agrair-vos la vostra atenció. Bé, t'agraeixo molt la teva participació, tant per venir aquí com per també haver respectat això dels reptes i oportunitats territorials, no? I a mi em sembla, torno a insistir, que és importantíssim que plantegem cadascú des de la perspectiva que correspon quins són els problemes i quines són les oportunitats que tenim, no? I torno a oferir, diguem, la possibilitat de fer un seminari o el que sigui, per exemple, dintre de l'Institut d'Estudis Catalans, que em sembla que pot ser un bon territori d'aquests, per anar plantejant aquestes coses i d'anar-les encaixant molt bé. No? Clar, hi ha temes molt clars. No? La figura aquesta que has posat aquí de hectàrees i de producció, diguem, jo me l'he analitzat molt bé, i quina conclusió he arribat jo aquí? Que quan parla dels parcs eòlics, doncs no compta la superfície de l'aerogenerador, sinó de tota la parcel·la. I clar, això és com si, aviam, un regadiu amb una parcel·la que té els seus aspersors en allà, diguessis que el que ocupa els aspersors és la superfície de la parcel·la. Home, aquí no ho estem fent, eh? Per tant, clar, fer això i sense explicar què diuen allí, grinyola, eh? Grinyola. És a dir, grinyola perquè dius no m'ho crec. I a més quan veus que amb alguns números d'aquests li falta un zero, dius un dia, doncs cosa publicada, no? I si agafem el camp visual d'un aerogenerador, aleshores multipliquem per 1.000. Sí, sí, d'acord, però és a dir, que digui impacte visual, que digui tot això, llavors clar, posats a afinar a la quarta derivada, la nuclear. Bueno, que té en compte tot l'urani que ve d'allí. Ah, no, és que això és d'un altre país. Vale. Sí. Segona, Vandellòs 1 no produeix res. Fot 20 anys que està aturat. Llavors, clar, és superfície mentre es produeix o superfície durant 50 o 100 anys després
com avaluem això? Una altra qüestió, centrals nuclears, una cosa és el que ocupen físicament la parcel·la aquella i l'altra és que tenen un radi de 30 quilòmetres al voltant d'aquí que segons què no hi pots fer. Ah, això no ho comptes per de cap manera. No vull continuar. Ho dic perquè, clar, posar un gràfic d'aquest d'aquí sense explicar què vol dir cada cosa, diem, per mi, diem, em grinyola... Jo he demanat les disculpes metodològiques prèviament. No, tu. Evidentment que no va per tu, això, no? Sí. No va per tu, va, diem, per l'aspecte científic del que fa això, que trobo que és una llàstima, diem que és una llàstima, perquè són coses que estan molt ben presentades, que estan molt estudiades i que tot, però que grinyolen aquí. Llavors, clar, si grinyola una cosa, dius, noi, per què et grinyolen a tu? No és per manca de coneixements. I aquí ja entrem en una altra consideració, no? Llavors, em sembla que és molt correcte doncs, anar plantejant aquestes coses, perquè, dius, no s'ha d'amagar informació, però s'ha d'aclarir la informació. Si no, ara que està molt els fake news, llavors, una mica, es fa una mica de joc de mans, no?, d'alguna manera, i això sí que ho critico d'alguna manera, perquè, diguem, des del punt de vista científic, quan tu fas una tesi doctoral, poses això i no te l'aproven, eh? Per què? Perquè diuen, aquí no està ben explicat això. Per tant, hem de ser més rigorosos amb coses importants, no? I per això, diguem, ho dic per aquí. I per tant, em sembla molt bé, diguem, i això, diguem, no t'afecta a tu, perquè és una informació que ve d'uns altres, no? I com que ha sortit, doncs he comentat això, no? Llavors, per exemple, has utilitzat el terme debilitar. Entre vosaltres, segur que això està molt clar, però si aquí preguntéssim quina diferència hi ha entre debilitar i l'altra paraula que has dit, que no recordo quina era, sembla que hi hauria un parell o tres de mans aixecades, però jo no sé la diferència que vol dir habilitar i l'altra. I clar, quan es parla entre uns científics que ja sabeu què vol dir, cap problema. Quan es parla amb un altre públic, els termes que s'utilitzen s'han de vigilar una mica, perquè si no, fàcilment... Tampoc no sé quin és l'altre, potser. No, és igual. Construir o ocupar o... Ocupar i habilitar, què vol dir això, no? Perquè, bueno, clar, al meu entendre està clar, ocupar vol dir transformar un sòl que ara mateix és agrari o que és bosc o que és un arbre natural per transformar-lo en un artefacte construït. En canvi, habilitar, entenc que és allò que ja està construït, es pot rehabilitar. Potser rehabilitar és més adequat, rehabilitar les teulades industrials o doncs, un seguit de bases de laminació o de bases de regadiu, no sé. Qüestions que ja han estat transformades es poden rehabilitar o es poden reutilitzar o es poden complementar amb altres usos. Molt bé, però per exemple, ara que parles de les bases o de les teulades, tenim una teulada, li posem plaques fotovoltaiques. La superfície aquesta, com la contem? Com a edifici o com a plaques fotovoltaiques? Per exemple, no? La bassa aquesta, que ja està construïda, li posem unes plaques. Com contem? Vull dir que hem d'afinar, que hem d'afinar més perquè s'estan introduint coses diferents que en un àmbit es consideren d'una manera i en un altre, és a dir, si mires plaques fotovoltaiques i dius tanta superfície de plaques fotovoltaiques, tanta superfície de teulats, i això ho sumes, diguem, estem sumant peres amb ous, i són unitats, però no es pot sumar. I clar, una superfície que està sumant damunt de l'altra no la pot sumar dues vegades. Bueno, no vull entrar en detalls ara, no? Simplement per veure que és molt important, diguem, que entrem en una fase d'aclarir això, no per l'àmbit específic que cada un treballem, perquè ja ens entenem quan volem dir una cosa, ja ens entenem. Quan això ho traspassem en altres àmbits i a la població, no s'entén. I llavors ens hem de lligar tot això, perquè l'objectiu és que puguem transcendir a la població quan fugim d'aquests àmbits purament científics. No? I quan això afecta, diguem, a la supervivència immediata que tindrem, doncs vol dir que hem d'afanyar-nos i que hem d'afinar molt, molt prim, no? I diem, no ens hem de barallar, perquè no té cap objectiu barallar-se amb això, en tot cas els àmbits científics seria en un altre ambient, però sí que hem de facilitar totes aquestes coses, perquè ben segur que vosaltres
teniu molt interès en poder utilitzar l'energia i nosaltres tenim molt interès en poder menjar les patates i les peres d'aquí, no? Entens? Llavors, que ens posarem d'acord. No sé quin és aquest vosaltres, però... No. Vull simplificar molt amb això, eh? I acabo aquí per donar pas, però com que ha sortit aquest gràfic que ja el tinc molt estudiat, he aprofitat això. Bé, doncs comencem amb el poc que té el micro. Sí. Josep, a veure, jo volia només dir que l'exposició que has fet des del punt de vista que tu aportes em sembla fantàstica. Vull dir, hi ha una inquietud i evidentment la reflexes i busques unes dades i aquesta inquietud la compartim tots. Per tant, benvinguda a l'aportació que fas. El suggeriment, potser, només un suggeriment en la línia que apuntava el Joaquim, és que em sembla important que en aquest missatge que envies, que és bo i és profund, li mancaria algun complement. Per exemple, quan dones la xifra de l'urani, l'urani representa aguantar el risc durant 100.000 anys d'un impacte de 90.000 hectàrees sobre Catalunya. Els pantans no són per fer energia. Els embassaments són per regular les necessitats hídriques, que subsidiàriament en fem energia. Però exactament quan podem o quan convé o quan es pot, quan hi ha aigua o quan hi ha necessitats. Per tant, em sembla molt bona l'aportació perquè realment poses de manifest que pensar en fer embassaments d'aigua per fer energia, home, té un impacte sobre territori important. Però és que el seu objectiu no és fer energia, això només els aprofitem. Llavors, quan el petroli, està bé la xifra que dones, vull dir, per què? Perquè el petroli té molta energia condensada, és a dir, té molta densitat energètica, no? Però pensa que l'impacte, jo suggeriria que aclarissis una miqueta que el seu impacte és llunyà, però immens. El petroli impacta sobre països sencers. És a dir, tant per contaminació, com per la pròpia explotació, com per els conflictes bèl·lics que genera, que destrueix països sencers. Per tant, em sembla molt bé tota la presentació que fas, només és un suggeriment de que si la complementessis, penso que el criteri que comunicaries seria molt més aclaridor, molt més profund, de més calat. I moltes gràcies per l'esforç. Sí, a mi em sembla que aquest debat és molt interessant. Em sembla que quan va sortir el tema de la llei de territori i vam entrar del sector energètic a dir, escolta'm, aquí ens falten hectàrees per captar energia. Jo procuraria, els llenguatges els hem d'anar polint. No generar energia, les renovables es capten. Bueno, em sembla interessantíssim i em sembla que la millor proposta és aquesta. Aquí jo penso que s'imposa o clama la necessitat de fer un seminari entre territorialistes i energètics per anar aprenent els uns dels altres, perquè jo m'he trobat, com que jo vaig ser urbanista de jove, i ara els deien els companys dels debats d'energia, escolteu, però això és un altre llenguatge, és una altra visió, és una altra... Llavors penso que la idea més fabulosa és programar d'aquí uns mesos un seminari específic entre l'ESCOT, que és l'Institut d'Estudis Catalans, i sectors energètics de gent que estem per aquí i per anar polint el llenguatge i anar entenent els uns als altres. Perquè, esclar, els gigawatts hora de petroli mesurats quan estan en forma de gigawatts o com a energia final són absolutament diferents. Vull dir que els itineraris energètics són molt importants per saber per on passa. Per tant, jo el que faig, la proposta concreta, és que busquem la manera de fer unes trobades tècniques més de seminari per anar-nos a coneixent mútuament. Hi ha la Maria?
Hola, bon dia. Llàstima que no hi hagi el senyor Alson, perquè volia comentar respecte a l'aprofitament d'espais ja ocupats, que en aquests moments de la Unió Europea s'està plantejant seriosament que la producció de carn és un dels problemes més greus del canvi climàtic i que estem consumint molta més carn de la que cal i que segurament és un sector que s'ha de reconduir, s'ha de reciclar en certa manera. Quantes granges tenim a Catalunya? Quants metres quadrats de teulades? La majoria ben orientades? No seria un moment de començar a plantejar en aquest sector que es reconduïssin cap a la producció energètica? Sí, sí. Es pot mesurar molt fàcilment. Recordo que estava treballant al Departament de Territori i Sostenibilitat, abans es deia Política Territorial. Va haver-hi una calamarsada molt forta al Pallars, seria cap a l'any 2005-2006, no sé, va haver-hi una calamarsada molt forta que va trencar moltes teulades. Moltes d'aquestes teulades eren d'uralita, la qual cosa just havia entrat aquella normativa que impedia, havies de necessitar un tècnic especialista molt qualificat per poder canviar l'uralita, etc. Clar, els ramaders, els pagesos, hòstia, això em costa uns diners que no tinc. Van anar al Departament de Territori amb 3 vols d'avió, tants metres quadrats. Els pagesos havien declarat un 50% més d'allò que l'Institut Cartogràfic havia reconegut. Però és relativament fàcil controlar les teulades. El mapa de cobertes de sol, això és fàcilment fer. I l'Institut Cartogràfic té un projecte pilot per analitzar el potencial energètic, el potencial eòlic, el potencial de captació fins i tot d'aigua, etc., d'aquestes teulades. Vull dir que el coneixement és relativament accessible. Jo volia fer un comentari respecte a la primera part de la teva intervenció, que has posat unes xifres que són molt espectaculars. Però, esclar, a veure, posem-les en context. Amb la mania quantitativista que tenim amb les societats modernes, que identifiquem els problemes només per xifres, moltes vegades aquestes xifres amaguen la realitat. I posem un exemple molt clar. Has dit 100 no sé quants metres quadrats per produir un gigawatt hora amb una tèrmica. Què compta el que ha fet aquestes xifres? La superfície ocupada per la tèrmica o la superfície de la mina de carbó, del camp petrolier, del gasoducte, compta la superfície ocupada per la tèrmica. Sí, per tant, això és fals. Sí, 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 sí. Per tant, no es pot dir això. I menys en un lloc que intentem ser rigorosos. Perquè si ho compares amb fotovoltaic o ho compares amb eòlic, el camp fotovoltaic ocupa un espai, però esclar, un gigawatt hora produït amb sol necessita més superfície que un gigawatt hora produït a la tèrmica. Però és que no comptem, amaguem tot l'impacte superficial de la mina de carbó, del camp petrolier, del gasoducte, de les refineries, i ja no parlem de l'urani, tot el cicle del combustible a la part davantera. La mina d'urani, totes les fàbriques de transformació, del mineral, de l'enriquiment, etcètera, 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 i afegeixi tot l'espai necessari per guardar el combustible gastat durant milers d'anys. Per tant, no podem donar amb rigor aquestes xifres, perquè és enganyar la realitat. Per tant, aquesta persona que ha fet aquestes xifres, sisplau, que sigui una mica més curós, perquè si no està manipulant la realitat. Molt bé, doncs, bueno, entomo el comentari, entomo l'esmena, la reconec, també insisteixo, metodològicament el paper està documentat, els criteris a partir dels quals s'ofereixen aquestes dades, i per respondre una mica a aquesta qüestió, que té tot el sentit i que en tot cas demano les disculpes no pel Joan López, perquè les hauria de demanar ell en tot cas, sinó les meves per haver-les utilitzat en qualsevol cas. Jo creia que era una manera també d'abordar des d'una perspectiva de la planificació i dels instruments que disposem ara mateix de planificar i d'ordenar el territori. No em vull excusar, diguéssim, d'aquesta manca de rigor, que en tot cas reconec i us demano les disculpes necessàries. Tanmateix, a què em refereixo quan estem parlant de política pública? El govern de la Generalitat,
si estem parlant de l'entorn, diguéssim, polític català, té unes competències i té unes, unes eines al seu abast. Si volem planificar des de les nostres competències amb els instruments que disposem avui al territori a partir del consum de sòl, el que necessitem són aquestes dades d'ocupació de les centrals, de l'ocupació de la producció. Evidentment, aquestes dades amaguen una realitat molt més complexa i molt més flagrant i molt més evident. Sí, jo no estic dient que no tingueu raó, que l'urani ocupa i que els conflictes generats pel petroli, evidentment, però això escapa de les eines de planificació que disposa el govern de la Generalitat. Una altra cosa és l'orientació política de l'elecció de la font d'energia. Però si volem planificar el territori necessitem unes mètriques i que aquestes mètriques haurien d'assemblar-se a aquestes que jo he presentat. Després hi ha el component polític d'una elecció d'un tipus d'energia o de l'altra. No estic demanant, no estic excusant-me, estic simplement dient que aquests paràmetres d'ocupació del sòl a partir dels centrals de producció són aquells necessaris per tal de poder planificar d'una forma mínimament adequada al territori, res més, amb les competències que tenim ara mateix en el govern de la Generalitat. Ja està, fins aquí. I amb l'última, perquè ja passem de temps. Sí, jo em dic Miquel Barceló, soc enginyer industrial i treballo en projectes de transformació de polígons industrials i en projectes de parcs fotovoltaics. I per tant, parlarem aquest context. En primer lloc, facilitar-te per les dades. És a dir, és una aportació i felicitar els que les contextualitzen. I aquesta és la base del debat. És a dir, no t'has de disculpar. Has aportat unes dades, són molt valuoses, i els contextualitzem. I a partir d'aquí complementem i fem el debat. Per tant, felicitats pel debat. I em sumo el que ha dit el Pep, Centelles, de què hem de seguir. Això necessita més i necessita unes formes de treball per seguir avançant. Dit això, pel que fa als polígons, tu has parlat de 41.000 hectàrees. La superfície de polígons industrials a Catalunya ocupa unes 36.000 hectàrees. Sí, sí, sí. 36.000, 40, més o menys, no? Però de les quals el 20% o el 25%, segons les fonts, o estan o no ocupades o, no, o abandonades o en procés d'abandonament. Per tant, tenim avui a Catalunya 7.000 hectàrees de sòl industrial que no costaria res transformar-lo en sòl posant fotovoltaic, per dir alguna cosa. I 7.000 hectàrees, déu-n'hi-do. I no hi hauria cap impacte, etcètera, etcètera. És més, hi hauria potencials beneficis per a l'autoconsum i fer atractiu el territori on hi ha el sòl industrial per reactivar aquesta activitat industrial. Jo penso que aquest és un tema clau. És a dir, i ara passem al conflicte territorial. Jo penso que hauríem de mirar la manera d'un nou pacte territorial en el qual els paisatgistes i els que estem per les energies renovables ens trobéssim. Perquè al final, si no, el que fem és bloquejar el desenvolupament de les energies renovables. Tots diem que estem a favor, però després a la pràctica es bloqueja. I per tant hem de veure la manera. Jo penso que una de les maneres per avançar en aquest debat és pensar en la naturalesa de la transició energètica. Estem acostumats a un model energètic on la generació està concentrada i en grans línies de transport que porten el consum actual, i el consum actual el determinen les persones i l'activitat econòmica. Aleshores, si pensem en un model de generació distribuïda, però també de consum potencialment distribuït, podem fer per la via de l'autoconsum que les àrees generadores siguin molt atractives per l'activitat econòmica i pel desenvolupament de les persones. Per tant, jo demano als geògrafs que entrem en aquesta via. Entrem en la via de la reflexió del nou model de transició, no pensant en esquemes que són esquemes passats. I que és normal que un territori es queixi de que quan va l'estadística de PIB per càpita diu estic molt bé, però resulta que jo soc quilowatts hora o megawatts o gigawatts, que se'n van i que no se n'aprofita el territori. Hem de canviar de model. Hem de veure que les àrees generadores perquè tenen superfície siguin àrees on per la via de l'autoconsum es beneficiïn i siguin atractives pel desenvolupament endogen i per l'atracció de nova activitat econòmica. Proposo que el debat se situï en aquests termes a partir d'avui o a partir d'abans d'ahir. Això és, senyor Barceló, perquè evidentment és l'element clau. L'altre dia comentàvem, no?
parlava, no sé si eren Centelles, no? de l'urbanista i dels diferents llenguatges. Estem parlant d'idiomes diferents. Sí, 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 i és un problema, és un problema. És un problema, al meu entendre, també és un problema de configuració dels instruments de, i de l'administració mateixa. La comissió d'urbanisme, quants ecòlegs? No la comissió, la ponència, que són els que preparen els dossiers. Quants ecòlegs, quants geògrafs, quants sociòlegs, quants ambientòlegs, quants biòlegs, quants industrials? Un o ninguno, que diu aquell. Són tots arquitectes, formats sota un patró. Sota un patró. Els arquitectes els ensenyen a dibuixar, a generar. Ara els arquitectes diuen, hem de rehabilitar. Sí, sí, en base a què? En base a quin coneixement del territori? En base a quin llenguatge? És un element fonamental. Al meu entendre, i des de la Societat d'Ordenació del Territori ho dic, diu, les estructures de planificació del territori estan excessivament vinculades a un únic llenguatge tècnic, el de l'urbanista. I a mi, al meu entendre, això és un problema. És un problema fonamental. També et dic, ara mateix, per exemple, ja ara s'han obert les ofertes públiques d'ocupació a les administracions. L'Ajuntament de Barcelona, posem per cas. Si mirem la plantilla que generarà nous funcionaris, juristes, 53, arquitectes, 23, experts en ciències, dins de les quals hi ha la biologia, l'energia, un. Clar, vull dir, aquí estem en una batalla no només cultural, estem en una batalla corporativa, fonamentalment. Mentre l'urbanisme estigui controlat fonamentalment per el Col·legi d'Arquitectes, difícilment acabarem amb uns debats constructius, amb uns debats creatius. En podem debatre, i els arquitectes en saben molt de debatre. Ara bé, en el moment en què això toca les estructures tècniques del govern de la Generalitat, entrem en un altre debat. I per això critico la llei de territori, perquè la llei de territori està perennitzant aquesta estructura tècnica basada en l'urbanisme del creixement i no en l'urbanisme de la transició energètica, ecològica, social, allò que vulguem que sigui. És una opinió. Moltes gràcies. Em sembla que es van aclarint les coses, no? És a dir, no. Bueno, ja està. Molt bé. Et passem el torn. Espero que la meva intervenció no sigui tan interessant, o perdoneu, no tan interessant, si més no tan complicada com la de l'anterior ponent. Ha sigut... En definitiva, bé, jo vinc aquí a parlar avui en nom de la Diputació de Barcelona. Agrair sincerament la participació que ens heu ofert doncs, en aquest fòrum i amb aquest títol intentaré no decebre tampoc a en Joaquim, en aquest sentit, doncs, la transició energètica a pobles i ciutats. Una mica referent, perquè és a dir, ara comentava en Josep el tema de l'energia, no? És a dir, perquè no és un tema prioritari el tema de l'energia en l'administració pública, bueno, en l'administració local, disculpeu. L'administració, segons la llei de bases de règim local i la llei de municipal, doncs, una de les competències genèriques que té l'administració local és la sostenibilitat ambiental. L'article 84 diu competències locals, la formació i gestió de polítiques per a la protecció del medi ambient i desenvolupament sostenible. Per això es va poder tirar endavant l'ordenança solar en el seu principi i moltes altres actuacions en aquest sentit. Però després, és clar, és a dir, quan mires realment, és a dir, penseu que els consums energètics municipals, quan estic parlant municipals em refereixo als ajuntaments, heu d'entendre un formatget bàsicament compost per tres coses. Una, antigament l'enllumenat representava el 50% dels consums energètics municipals. En aquests moments la introducció del LED ha fet una baixada brutal dels consums per punt de llum dels municipis. Abans estàvem sobre 135, 200 i pico watts per punt de llum. En aquests moments la mitjana és que estiguem sobre uns 40 watts per punt de llum. És a dir, la reducció ja veieu que ha sigut molt significativa. L'enllumenat era una part important del consum municipal i després hi havia tota una sèrie doncs, de consums de dependències que es podien dividir entre consums tèrmics i consums elèctrics. El que ha passat és que la part del formatget de l'enllumenat ha anat reduint-se perquè
som més eficients d'això, però què ha passat? Per altra, per contra, hem adquirit, hem consumit més per part de les dependències, és a dir, les administracions públiques s'han anat engreixant a nivell de més pavellons, més piscines, més edificis municipals, més pobresa energètica, més edificis de lloguer social, etc., etc., que en definitiva ha fet que això vagi incrementant-se. I després, quan mirem el tema de la llei de bases, o que és els serveis mínims doncs, que té l'Ajuntament, doncs, o la gran majoria de municipis de la província, i no en aquest cas de província, però sí de Catalunya, són inferiors a 5.000. Ja ho veieu, és a dir, dintre les competències dels serveis mínims són l'enllumenat, cementiri, recollida de residus, neteja viària, aigua potable, clavegram i accessos bàsicament als municipis. O sigui que dintre les prioritats o competències bàsiques de la gran majoria dels municipis són aquestes. Que això també comporta que el gran nombre de municipis que tenim a Catalunya i inclòs a la província són ajuntaments petits que tenen pocs serveis, pocs tècnics municipals que es puguin dedicar a aquests serveis, i això també, sempre la part del tècnic municipal és l'arquitecte, és el que té més hores. Tu quan vas a demanar un enginyer en un municipi de 2.000 habitants no existeix, o existeix bàsicament per fer activitats, bàsicament per tramitar el tema d'activitats. A partir, ja de municipis més grans, sí que podem continuar treballant amb aquestes actuacions, és a dir, amb tema de sostenibilitat energètica o sostenibilitat ambiental, etc., etc. Però ja ho veieu que inicialment no tenim aquest servei. Val a dir que la Diputació, és a dir, Diputació és un organisme de segon nivell, és a dir, és un organisme, és un ens local reconegut per la Constitució i per la Llei de Bases, que bàsicament el que dona és un servei de suport tècnic i econòmic a les administracions públiques. Nosaltres no dissenyem polítiques ambientals en els municipis. Som aquests que donem suport a aquests municipis. Però quina solució hi hem trobat? Perquè tenim inquietuds, sabem que això és un tema important, la part de l'energia. L'única eina que hem trobat a les administracions locals en aquest sentit és el pacte d'alcaldes. No sé si ho coneixeu, però és aquell compromís del pacte d'alcaldes i alcaldesses en el qual les administracions públiques que van signar en el seu moment el pacte d'alcaldes s'obligaven a reduir el que dèiem el 20-20-20. Un 20% d'energies renovables, un 20% d'eficiència energètica i un 20% d'estalvi. Amb la qual cosa, això s'havia de complir el 2020. En quins àmbits del pacte tornem a ser? És a dir, en quins àmbits té competències l'Ajuntament? Doncs home, l'Ajuntament sí que té àmbit de competència, aquest seu estricte, o l'àmbit del PAES, del pacte d'alcaldes, el Pla d'Acció d'Energia Sostenible, també incorpora el tema de transport, consum domèstic d'energia, serveis, perquè s'entén que pot incidir en segons quins aspectes en aquest sentit. No inclou ni la indústria ni el sector primari. Aquest és l'àmbit de pacte d'alcaldes i alcaldesses definit fins ara. Quins són els resultats fins ara que nosaltres a nivell de Diputació, doncs, amb aquest suport que fem dels ajuntaments de la província de Barcelona tenim? Doncs bàsicament aquest, és a dir, 246 municipis, la província en té 311, 246 municipis s'han adherit, ja tenim redactats 231, 11.000 accions planificades, 5.000 accions executades, actuacions de sensibilització, una reducció dels consums energètics d'un 8%, una reducció de les emissions d'un 18%, ara ho comentarem, i finalment una reducció de 3.900.000 tones de CO2 no emeses. Quina és la realitat en aquests moments? És a dir, el pacte d'alcaldes del 2020 s'acaba, en aquest moment ja tenim el que se'n diu el PAESC, i afegim una C al final que vol dir el clima, bàsicament perquè la Unió Europea i els organismes municipals s'adonen que no podem anar a només a mitigar, sinó que hem de també adaptar-nos. És a dir, el canvi climàtic és així. L'acord de París, l'1,5 graus d'increment,
bueno, ja hi estem arribant, és a dir, si estem a l'un, al mig hi arribarem, és a dir, ens veiem impossibilitats de realment adaptar-nos. L'últim exercici que he pogut mirar, que és el World Energy Outlook, que es farà una presentació de la tertúlia amb en Pep Sales, doncs bàsicament el que diu és que continuarem incrementant la generació de CO2 fins al 2040. Fins al 2040 no pararem d'incrementar, i que només seran les polítiques implementades pels governs els que realment podran fer aquesta inflexió, és a dir, amb dades molt importants, com de dir, no, és que seran més importants no la introducció del cotxe elèctric, sinó la reducció dels consums en els híbrids existents. Dius, ostres, no sé, coses molt xocants, però que et fan realment un mal aquí a la panxa de dir, no estem anant bé. I què diu el 2030 aquest nou pacte d'alcaldes? Doncs que bàsicament el 2030 hem de reduir un 40% de la reducció de tones de CO2. Com? Adaptant-nos als impactes i amb un accés d'energia segura, sostenible i assequible a la ciutadania. Aquests són els compromisos. Què està passant en aquests moments? És a dir, la situació no és per tirar coets. És a dir, fa 20 anys que treballo en temes de gestió energètica, primer a l'Agència de l'Energia d'Osona i ara a Diputació, i el que està passant és que aquesta és l'evolució des del 2005 al 2000... L'últim any que tenim tancat és el 2016, estem tancant 2017, però fixeu-vos com el transport, cosa que ja coneixem, però és que potser, vaja, no sé el recorregut que ha tingut aquest congrés, però realment tenim un problema, és el transport. És a dir, personalment, soc una persona que m'apassiona el tema, i quan vaig analitzar les meves emissions de CO2 personals, m'he comparat amb un cotxe elèctric amb electricitat verda, de les 5 tones anuals que genero de CO2, n'estalvio 3,8. 3,8. I això és les dades aquestes tan tristes que tenim aquí. És a dir, no estem canviant, no estem sacsejant el sector de la mobilitat. Cada vegada estem consumint més en aquest sentit, no? O canviant, els passos aquests són molt lents, és a dir, sí que hi ha aquesta estratègia de vehicle elèctric, però realment és baix. I després, els serveis representen aquest percentatge d'aquí, i el residencial, a nivell, això és àmbit PAES, tornem a aquella diapositiva que us hem presentat abans, no inclou indústria i primari, doncs aquesta és l'evolució. És a dir, la crisi, aquí hi ha un element molt característic, que la crisi del 2013 va fer, perdó, la crisi del 2008 de Lehman Brothers i a nivell mundial va fer que els consums municipals baixessin de forma important, però què ha passat? Comencem a superar la crisi, comencem a consumir més edificis, més consum d'aires acondicionats, més mobilitat, etc. Amb la qual cosa estem aquí, i el 2017 ja sabem, vaja, no sé si ho podeu intuir, però la barra de 2017 tornarà a pujar. És a dir, no estem reduint els nostres consums energètics. Però i a nivell d'emissions? Estem reduint emissions? Ostres, ara em dieu, no em quadra aquesta línia, no? És a dir, perquè estem reduint d'emissions. Després us explico per què. Sí, a nivell d'emissions tornem a ser el mateix, és a dir, forta baixada de les emissions fins a 2013, però en aquests moments tornem a passar exactament el mateix. És a dir, tornem a incrementar, el transport torna a ser una part important, els serveis, el residencial, bueno, ja es veurà si el 2020 haurem complert el 2020, bàsicament amb el procés que estem ara. Perquè, i de les accions que tenim pendents del pacte d'alcaldes, del Pla d'Acció d'Energia Sostenible, com les tenim? A nivell de província, els ajuntaments estan pendents del 42%. Quines s'han fet? Bàsicament les més fàcils, les més econòmiques, en aquest sentit, no? És a dir, les grans actuacions
que són més complicades i difuses, aquestes han quedat al tinter. Es van quedant allà al calaix dient aviam si ho empenyem. El tema ambiental tampoc no ha sigut prioritari, com podeu entendre, a nivell d'administració local. Un 37% estan en curs i un 23% estan executades. Per què hem baixat més les emissions? Home, hi ha alguna actuació que sí que els ajuntaments han fet. Molts d'ells estan a l'acord marc de l'ACM, de l'Associació Catalana de Municipis, 100% energia renovable. Compro 100% energia renovable i això em fa baixar automàticament les meves emissions. Home, sí, no has fet res, és a dir, no has canviat de consums, però és clar, estàs comprant energia verda. Home, segurament no cal despreciar-ho, és una bona actuació. Gràcies a això, les grans elèctriques s'han afanyat també a incorporar temes de més certificats verds dintre de les seves elèctriques, o si els hi passa com a Madrid, que després guanya que els hi guanya una empresa que no és de les de sempre, després revulsiu, no? Perquè ha de ser una empresa 100% amb energia verda. Doncs aquest ha sigut una mica el que ha passat, és a dir, el mix local ha baixat degut bàsicament a la incorporació de 100% en energia verda amb certificats d'energia verda dintre de les seves compres. Aquí, per deferència, i perquè són una gent que molts estimo molt, a l'Agència de l'Energia d'Osona, sempre havíem continuat això, dic, home, el canvi és possible? Sí. També us haig de dir que l'àmbit PAES és un 3 o un 6% del total de l'energia primària que realment consumim. És a dir, el que és àmbit PAES és un àmbit molt petit en el qual té la seva petita aportació, que després us ho ensenyaré, però que, bueno, en definitiva, què està passant a Osona, en aquest sentit, que són 50 municipis, doncs, que amb una forta voluntat de reducció de consums energètics, d'aplicació d'energies renovables, ostres, han aconseguit que l'11% del seu consum tèrmic a nivell de municipis sigui de proporció de biomassa, d'origen un biocombustible, una bioenergia. Home, doncs hi ha actuacions a fer, hi ha actuacions a fer. També és veritat que quan mirem a la comarca d'Osona, a nivell d'instal·lacions fotovoltaiques, d'autoconsum, doncs se n'emporta unes quantes. Quines conclusions? Doncs personals, algunes molt personals i tal. Una, el transport representa el 46% de les actuacions, de les emissions. Hem de fer una cosa decidida amb el tema del transport. Jo fa 20 anys que faig el seguiment energètic de casa meva, és a dir, mensualment, porto una comptabilitat energètica, és divertit, i he arribat que al final només he reduït els meus consums fins a 41 kWh per metre quadrat i any tèrmic, és a dir, ja aïllat amb suro, he fet servir cel·lulosa, he aïllat tot això, però és clar, no és una casa ENSEB, no és una casa de passive house, de consum pràcticament zero, no es va construir, jo visc en un tercer, en un bloc d'habitatges, no es va construir aquella casa pensant, el 80% de l'habitatge que tenim en aquests moments és existent, és a dir, es va construir abans del codi tècnic, amb la qual cosa actuar sobre aquest parc d'habitatge, aquest parc d'edificis, és molt, molt complicat. Amb la qual cosa, el que he vist és que costa molt actuar, és a dir, realment, personalment, considero que és molt més factible anar a treballar sobre la generació, és a dir, hem d'anar a generar molt més, perquè sobre l'eficiència, si no és pas un tema molt puntual d'il·luminació, rendiment d'equips, etc., l'administració pública tampoc no farà res. És a dir, perquè quan tu vas a plantejar-te, hi ha algunes experiències al Baix Llobregat d'aïllament d'edificis per a fer un passive house o un ENSEB d'aquests edificis, és clar, les inversions, com l'Ajuntament veu el projecte del que li val aïllar completament, fer una segona pell de l'edifici per un tema d'eficiència energètica, es queda a dir, ostres, d'on traureu els diners? O és molt més fàcil promoure tot un tema de generació amb renovables que no pas gastar-se 200.000 euros o 400 o 500.000 euros amb una rehabilitació o més milions d'euros de rehabilitacions energètiques. És a dir, reduir consums ens costa molt. Podem ser més eficients? Sí, però no anirem a atacar el problema de base de les administracions locals a nivell de consums. Ens costa invertir en estalvis,
arriben eleccions, tots veiem els carrers aixecats, veiem paviments, etc. Sí que es fan coses, però no és una part important de l'agenda. I un altre problema, com heu vist en les gràfiques anteriors, anem a incrementar de forma més important encara els consums, perquè cada vegada volem més confort, volem més temperatura, volem més aire condicionat, volem anar amb màniga de tires als nostres llocs de treball. Robo aquesta dada del Energy Transition in Europe, Across Power. Són unes dades que he trobat molt, molt interessants i que, agafant les dades del que em va demanar en Joaquim, penso que és el camí on hem d'anar. No? És a dir, què ens està dient la Universitat de Düsseldorf, exacte? Què ens està dient? No? És a dir, la Universitat de Lund. Què ens està dient? Bàsicament, una electrificació, que és el que vam estar comentant ahir, que hem comentat, en el qual la nostra energia primària a nivell d'Europa s'està reconvertint cap a elèctric. És una evidència. Clar, si convertim el cotxe en elèctric, bàsicament, que representa el 50% pràcticament dels nostres consums o les nostres emissions, per suposat estem reconvertint una electrificació de tot el nostre consum. I aquesta part de l'electrificació com? Home, doncs jo crec que hauríem d'anar amb la línia del que ens està dient la gràfica. Un tema de fotovoltaica. Dos, un tema d'aprofitament... un tema de vent, però una part important, un tema de fotovoltaica. És a dir, jo personalment veig que a nivell de fotovoltaica i a nivell de biomassa són les línies potser més importants a nivell de xarxes de calor que l'administració pública ràpidament pot afrontar en aquest sentit. Diputació de Barcelona, quan ha analitzat durant temps el mapa eòlic de Catalunya o mirem la implementació d'un parc eòlic que vam estar fent números en diferents llocs, però és clar, és a dir, a partir de 1.500 hores un parc eòlic no surt a compte, amb la qual cosa i també la província està molt massificada, és a dir, tenim un problema molt important en aquest sentit. És a dir, que realment, potser, home, fixem-nos d'una forma fàcil, anem a fer les coses fàcils i anem a actuar, no? Anem a actuar, aquesta és la proposta. Doncs anem a actuar com amb la fotovoltaica. Pot ser realment una de les actuacions, a part d'eficiència i a part de les altres. Què proposaríem fer? Home, doncs sobretot transport. Hem de, des de les administracions públiques i personalment, hauríem de reduir aquests impactes de la mobilitat i incrementar la mobilitat elèctrica. És claríssim, és a dir, no podem obviar aquesta part tan important amb tots els aspectes que això correspon. Hem d'incrementar la generació elèctrica en fotovoltaica. Aquí tenim un problema, és a dir, hi ha una exposició pública al reglament de la llei de Reial Decret Llei 15/2018 de connexió a xarxa fotovoltaica i està potenciant de forma molt important el consum compartit. Si com a ajuntament, l'experiència nostra és que nosaltres, els ajuntaments tenen moltes cobertes, els edificis són dispersos, però on tenen les cobertes aquestes fotovoltaiques? Les tenen en un pavelló, en una piscina. Clar, és a dir, després, quan nosaltres analitzem, i ho veureu més a continuació, els consums dels municipis, si anem a optimitzar en base al Reial Decret 900/2015, ens passava que només anàvem a fer un 20%, ocupàvem un 20% d'aquelles cobertes. Si anem a optimitzar, si podem fer compartit, podem arribar al 70% de la cobertura solar, de la cobertura dels nostres edificis. Amb la qual cosa és molt important per a les administracions locals com acaba aquest reglament. És molt important per a nosaltres. Jo personalment també penso que el tema de participació ciutadana ha de ser un sí o sí. És a dir, per lluitar contra aquesta obligació en el territori, ahir hi havia en Jaume Marrón, no? És a dir, el problema de les eòliques en el territori. Home, és una petita anècdota, però és significativa.
a Pujal, ahir estava pujant amb una gent que teníem parents de Pujal, i Pujal sabeu que és un dels municipis on tenim el molí de Viure de l'Aire, però a més, l'oposició a Molins d'allà va desaparèixer quan li deien que amb aquells propietaris els donaven uns quants milers d'euros per a la instal·lació d'aquells parcs eòlics allà. Caram, ostres. Però no només això, perquè és clar, tu potser no t'afecta la teva parcel·la i podries tenir aquesta participació. Sincerament, crec, una mica amb la línia de Som Energia, amb l'Impuls Solar Vallès, Col·lectiu Solar, és igual, el que vulgueu, hem d'incorporar la societat civil, i serà un error si no ho fem, en aquestes instal·lacions, perquè si no es pategaran contra una oposició frontal de, o bé administracions, o bé associacions, o bé qui sigui, o bé grups creats express en aquest sentit. I després, com a tercera opció, més complicat, però factible, hem de canviar aquest consum tèrmic municipal a través de, o bé grans xarxes de calor fred amb biomassa o no. Dir-vos que nosaltres a Diputació, una mica com feis referència amb aquest estudi del cartogràfic, nosaltres aquest estudi del cartogràfic i faltava Sabadell i Berga, és un estudi que hem pagat des de Diputació al cartogràfic, i el primer, i ara també ho va fer Granollers per les seves teulades, ho va fer Rubí, etc, etc. Però en definitiva, aquests són estudis que a vegades trobem que són poc dirigits ja a l'acció, no? És a dir, perquè et pinten totes les cobertes que puguis tenir-hi i després et diu si uns metres quadrats, una producció, aquest. Nosaltres el que hem agafat és, de les comptabilitats energètiques dels municipis, tots els edificis, i allà on hi tenen, hem georreferenciat aquests edificis, i allà on hi havia una coberta aprofitable, l'hem mesurada, hem mirat quina potència teníem instal·lada, i això està en aquests moments treballant-se. Tenim 158 municipis que estan treballant-se i podeu trobar-ho a través d'aquí, a diferents eines que hi ha tant de potencial com d'instal·lacions que tenim en el territori. I és una eina molt interessant pels municipis de dir, doncs mira, en el meu municipi jo puc usar tantes fotovoltaiques, tanta potència i tanta energia en aquest sentit. Quines dades tenim? Tenim 158 municipis, 1.800 edificis censats, 53 megawatts pic. Ostres, les dades ahir que el director de l'ICAEN ens aportava era que deia el 2050 hauríem de tenir a Catalunya 36.000 megawatts, dels quals 27.000 amb terra, és a dir, l'estudi del Proencat, no sé si el coneixeu, que també el van comentar ahir, que és el pronòstic energètic de Catalunya, 2050 ja apunta que no farem res si no posem fotovoltaic a terra, ens apuntava que 19.000 d'aquests 36.000 haurien de ser amb teulada. Home, posem que doblem els municipis, quan acabem l'estudi tenim els 311 municipis i anem a 100 megawatts pic. Home, estarem fent un 1%, estarem col·laborant amb un 1% al compliment del Proencat, del Pla del Pacte de Transició Energètica de Catalunya. Home, doncs és un 1%, potser ja continuarem només, però això ho podem fer fàcilment, ho podem fer ja, tenim les teulades, és a dir, hi ha la bona orientació, són teulades amb uns 25, entre 25 azimut, més menys 25, o sigui que es poden fer factibles, capacitat de generació i una cobertura del solar del 70%. Si aconseguim això, de la part elèctrica farem el 70% de les necessitats energètiques dels municipis. Ostres, va, fem-ho. També anem fent un seguiment de l'inventari de les instal·lacions fotovoltaiques que hi ha a la província de Barcelona en edificis locals, d'acord? I què ens estan donant les dades aquestes? Doncs home, que en aquests moments, aquí hi ha una dada que em va sobtar perquè dic, ostres, com és que surten aquestes dades? Vaig haver de fer medianes, no vaig haver de treure les mitjanes, perquè em fa gràcia, perquè tots per les hem fet els PowerPoints, però hem fet els Excels, tots, com deia ahir en Pep. Doncs Aguilar de Segarra, no sé si ho coneixeu, exemple, no? És a dir, clar, té una instal·lació de 600
quilowatts, que va fer en el seu moment a través de les primes i amb els problemes econòmics el municipi més endeutat de Catalunya en el seu moment. Tenia una instal·lació de 600, però quines potències tenim? Doncs home, són instal·lacions petites. Tenim instal·lacions bastant petites, 14 quilowatts, 12 quilowatts pic, amb un total de... tenim 8 megawatts instal·lats. Bueno, clar, hi ha 600 d'aquests gairebé són de Aguilar de Segarra. Bueno, i què més podem fer? Doncs home, per què no despreciar-ho? És a dir, el tema de la biomassa. La biomassa té molts avantatges. És a dir, l'altre dia estava calculant la tona de CO2 quan ens valia a nivell d'any i arribava a uns 2 euros, és a dir, dintre el primer any. No analitzàvem els 20 anys que tenia la biomassa al llarg ni la fotovoltaica al llarg del temps. És a dir, valia uns 2 euros la tonelada de CO2. Però fixeu-vos doncs, que hi ha un potencial, aquest és les dades d'instal·lacions existents, però hi ha un potencial important, que és el que tenim aquí a la següent dada. M'hauria agradat, ahir amb en Ferran Civit, de comentar-li això. És a dir, ja que parles amb la consellera, digue-li a la consellera que em sap greu per això, ja enteneu que em sap molt greu, però és que si alimentéssim amb biomassa les 5 presons que tenim en el territori de la província de Catalunya, estaríem fent 39 gigawatts hora a l'any de biomassa. Amb 5 presons, clar, penseu que una presó és una ciutat, és un poble allà concentrat, amb 5 presons, doncs bueno, és a dir, després tenim piscines cobertes, escoles, però fixeu-vos, és a dir, jo crec que aquella sacsejada que tothom, tots expulsem fora, és a dir, ahir tots eren crítics, hi havia, però tenim responsabilitats que són pròpies nostres de Generalitat en aquest sentit, d'interior, la qual cosa jo crec que no ha de ser tan complicat doncs, de posar instal·lacions de biomassa a les 5 presons. Però no només per no expulsar responsabilitats, és a dir, els CEIPs aquests són municipals, les piscines de cobertes aquestes són municipals. Estem fent la feina, és a dir, intentem d'anar dotant d'aquestes instal·lacions, donar suport des de Diputació amb els municipis doncs, per tirar endavant aquestes actuacions. Però no només fotovoltaica i no només biomassa. És a dir, és un tema complex. Hem parlat de transport, hem de fer una actuació molt, molt important en tema de transport i hem de fer... la solució no és una sola, és eficiència, és renovables. Dintre de les renovables, la solar tèrmica, tot i que molt desprestigiada, sabeu el que està passant amb aquests... el que ha passat és públic. Vull dir que la gran majoria de moltes de les instal·lacions solars tèrmiques que hi ha en administracions públiques no estan funcionant, en comunitats de veïns tampoc no estan funcionant. I per què? Doncs perquè hi ha hagut un tema d'obligació d'ordenança, de codi tècnic de l'edificació, etc, etc, però no la podem obviar. Són tecnologies que tenen un potencial molt important i que ben gestionades, ja estem veient el model danès, no? És a dir, fer grans reservoirs, fer grans reserves de calor o de fred amb solar tèrmica, acompanyades amb biomassa. Vull dir que no obviem, no desprestigiem una tecnologia o una altra. I ja només, si em permeteu, alguns apunts més que al llarg de la jornada tan interessant que hi va haver-hi ahir i avui, que, alguns apunts que m'havia apuntat de més. És a dir, es va parlar d'Avià, d'en Josep Sobirana, el regidor d'Avià, extraordinari, però és Avià. És a dir, clar, hem d'intentar replicar aquest model a nivell de província, a nivell de grans ciutats. És clar, no, sí que tenim ordenances fotovoltaica o de l'IBI, és a dir, que ajuden molt a Sant Cugat a posar instal·lacions fotovoltaiques. Bueno, és clar, perquè si hi ha cases a Sant Cugat que estan pagant 6.000 euros d'IBI o 3.000 euros d'IBI, que et subvencionin el 50% de l'IBI durant 5 anys, t'han pagat la teva instal·lació fotovoltaica. Hem d'intentar replicar aquest model Avià en molts altres municipis, a nivell de mobilitat, a nivell de bonificacions, a nivell d'instal·lacions fotovoltaiques i renovables, etc, etc. Per mi, un tema clau en la promoció és l'IBI, és un tema principal. Hem d'intentar que els ajuntaments
bonifiquin fiscalment aquestes instal·lacions durant un temps per atraure-ho. Per què el 2008, amb el 667, hi va haver-hi el boom de la fotovoltaica amb els 5.000, 4.000 megawatts instal·lats en fotovoltaica? Home, hi havia un règim de 48 cèntims d'euro de fotovoltaica que feia molt atractiu això. És a dir, tothom es llançava, però si llançava, o que en sabia i o que no en sabia, eh? És a dir, se llançava tothom. Hem de defensar que les renovables tinguin aquesta component econòmica, atractiva, que facin no només social, ambiental, que ho facin possible. Com a administració pública hem de potenciar el cotxe elèctric, el carregador, el fet de tenir una xarxa important i s'està fent, però hem de potenciar-ho encara més. Hem de potenciar la participació ciutadana en aquests projectes. Crec que fracassarem si com a administracions no ho fem en aquest sentit. Hem de veure, no sé si coneixeu la desgràcia, és a dir, tots els edificis ara que s'estan construint en aquests moments són NZEB, Nearly Zero Emission Buildings, val? Perquè hi ha un codi tècnic de l'edificació que l'estat espanyol l'any passat no va saber com solucionar i va dir, doncs mira, tots els edificis que es construeixin per a les imposicions de la Unió Europea, tots els edificis que es construeixin segons el codi tècnic de l'edificació seran d'emissions pràcticament zero. Home, el codi tècnic de l'edificació és molt important que s'aprovi aquest any. Si no, tornarem a tenir els edificis de sempre. I ja per finalitzar, una idea que ahir, pujant amb en Carles Basaganya de l'ACM i una persona que m'estimo molt, deia, diu, ostres, potser per solucionar tots els problemes aquests que tenim al territori, no podríem fer una mica com les licitacions que hi van haver-hi per les presons en el territori. No sé si ho recordeu, és a dir, com funcionava, és a dir, que hi havia una oferta pública, deixeu-m'ho dir així, però hi havia un concurs en el qual els ajuntaments que volien tenir una presó se'ls oferia doncs, una acumulació de o sigui, és que ara no sé quin impost, no sé si era el pagament de l'ICIO dintre els dos exercicis, més el pagament de... No, ja no devia, no sé ara no, què devia ser més, disculpeu, ho puc buscar-ho, però acumulat en dos anys. No? És a dir, hi va haver-hi realment no una competència sana, una competència sana en el territori, en el qual els ajuntaments van dir, ostres, a mi m'interessa tenir una presó, o no, per què no podem fer-ho a través de les renovables? Perquè realment necessitem renovables si volem el 2050 aconseguir aquests objectius que ens hem plantejat. I bé, ho deixo aquí perquè anem ja tard. Moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat i moltes gràcies. I fins a la propera. Bé, com que està previst que hi hagi preguntes així al final d'aquest matí, ho deixem aquí perquè ja portem 20 minuts endarrerits. O sigui que les preguntes les deixem pel final. D'acord. Bé, doncs ara participarà el senyor Salvador Samitier en nom del conseller Damià Calvet, que doncs, no ha pogut assistir, i sobre el tema doncs, també des del punt de vista del Departament de Territori i Sostenibilitat. Bon dia a tots i totes. Com he comentat, disculpar. De fet, havia de venir en primera instància la meva directora general, Mercè Rius, però finalment tampoc ha estat i ahir em van avisar que hauria de ser jo el que vindria. Per tant, intentaré fer-ho el millor possible, tot i que probablement jo li donaré una visió més climàtica i menys potser de territorial que probablement si hagués estat aquí la Mercè o el conseller. Començaré amb aquest tema de la transició energètica. He buscat una mica la definició per veure què és el tema de transició i el que es tracta és de passar el més ràpidament d'un estat a un altre i és el que hem d'intentar fer i veure com. M'ha fet gràcia el segon perquè parla d'un procés polític no violent. Esperem que això no ho hagi d'interpretar algun dia mai el Tribunal Suprem sobre el concepte de no violència. Però té molta incidència també en la transició energètica, perquè de fet, i és una de les coses que incidiré més, diria que és més un procés sociopolític en aquests moments que tecnològic o tecnològic-científic, podríem dir-ho. No?
i a les altres definicions, també el sistema quàntic, el pas d'un salt a l'altre, és a dir, fer un salt, que també una mica és el que hem de fer, com després veurem. Des del punt de vista meu, o com a oficina gran de canvi climàtic, doncs tot ens ho mirem, bàsicament, en base, abans es deia de mirar-ho des del punt de vista amb les dades, ens ho mirem com a emissions de gasos amb efecte hivernacle. És la nostra manera. Aquí tenen vostès el patró del que és Catalunya, de les emissions a Catalunya, des dels anys 90 fins ara. I abans ja s'ha apuntat amb l'anterior intervenció a nivell municipal, hem canviat la tendència. Veníem d'una tendència des dels anys 2005-2007 a la baixa, motivat fonamentalment per la crisi econòmica, però a partir del 2013, idènticament amb les dades que abans s'han presentat municipals, estem incrementant les nostres emissions. Si bé no és un increment com podrien ser els que vam tenir des dels anys 90 fins als anys 2005, però és un increment de les emissions. I també, com s'ha comentat, un dels responsables, no l'únic, però un dels importants és el transport. Estem incrementant aproximadament en aquests anys, en aquests pocs anys, des de l'any 13 al 16, i quasi pràcticament un 4% anual les emissions de gasos d'efecte hivernacle vinculats al que seria el transport. I no sembla que el 2017 o aquests anys la tendència, si més no, vagi a canviar. Per tant, estem en aquesta situació, estem en un 15% les nostres emissions ara per sobre de les que teníem l'any 1990. I aquesta és la nostra realitat en aquests moments. Si en lloc de valors absoluts mirem alguns valors, alguns índexs relatius, aquí tenen vostès el de les emissions per PIB. Vam tenir un creixement de PIB important, després una certa estabilització, podríem dir, baixada i una mica de pujada al moment. Sí, és cert que les emissions, els grams de CO2 equivalent per unitat d'euro, diguéssim, podem dir, produïda, ha anat a la baixa, se continua anant a la baixa. Diguéssim, seria una certa bona notícia el fet de que som més eficients en quant a la producció de riquesa en relació a les emissions de gasos amb efecte hivernacle, CO2 equivalent. I també en aquests moments, l'última dada que teníem és fins al 2015, o la que en aquests moments disposo, és lleugerament inferior a aquest indicador respecte a la mitjana de l'estat espanyol o la mitjana de la Unió Europea dels 28. Amb un altre indicador també relatiu, que és el per càpita. Aquí, així és com amb l'anterior, es veia que continuàvem, diguéssim, en una fase descendent, aquí sí que s'aprecia amb una estabilització de la població. Abans també amb el creixement s'havia produït una disminució en quant les emissions de gasos afectaven per càpita, però també des de l'any 2013 s'aprecia aquest canvi de tendència i un lleuger increment en quant a les emissions per càpita. Si ens comparem doncs, amb l'estat espanyol, aquí tinc dades fins al 16, i doncs, les emissions per càpita també serien lleugerament inferiors en el cas de Catalunya que en Espanya o a la Unió Europea dels 28. Abans els deia el tema de la transició, doncs bàsicament és això, és a dir, aquesta transició que s'ha de fer, aquest salt, que abans deia la definició de l'Institut d'Estudis Catalans, vindria a ser això. Això és el que ens marca la llei de canvi climàtic, la llei 16/2017. Aquests són els objectius que hi ha allà. I venim d'aquella part superior, és la nostra realitat, i hem de transitar, d'alguna manera, cap a aquesta altra banda. Com es pot veure, no té res a veure amb el que hem fet fins ara, és a dir, és radicalment diferent. Per tant, més que una transició, estem a la vora del que hem de fer el salt quàntic, aquell que es diu entre dos nivells. Pensin vostès que des de l'any 2005 a l'any 2015, que va ser l'any de reducció de les nostres emissions, perquè, entre altres coses, l'activitat econòmica va quedar molt afectada, doncs, en termes lineals, la reducció de les emissions va ser un 3% anual en aquest període, en aquests 11 anys, del 5 al 15. Doncs el que hem de fer del 15 al 30, suposant un element lineal, que no té per què ser lineal en els primers anys, però per tenir una idea de per on ha d'anar, és un 4% de reducció anual. Això és el que hem de fer i, com veuen vostès a la gràfica, és el que després també hauríem de fer del 30 cap al 40 i del 40 cap al 50, si al final volem arribar a uns objectius d'un 80, un 85% de reducció de les emissions que teníem
en relació a l'any 1990. És això, és pràcticament l'equivalent a dues crisis consecutives i fer-ho sense crisis, que aquesta seria, evidentment, la gràcia fins a arribar a aquesta neutralitat o aquestes emissions que ens queden. Per tant, no ho hem fet mai, és a dir, ni nosaltres ni ningú, ni a Europa ni a cap país del món ha fet això mai. Mai hi ha hagut una transició d'aquestes característiques amb aquest tema. Com els deia, aquest és a nivell europeu, aquest és una mica el que es considera a nivell de la Unió Europea dels 28 que hauríem de fer dividit per sectors. Aquest gràfic és més recent perquè està fet amb la trajectòria del grau i mig, que com abans s'ha comentat, tothom sabem que el grau i mig no l'aconseguirem en aquests moments, però bueno, ho veuen vostès els diferents colors. Hi ha alguna diferència respecte a algun altre anterior que havia tret la Unió Europea? Si és com el cas elèctric, pràcticament és el mateix, és una pràctica descarbonització de la producció elèctrica. Sí que en el cas de la indústria i en el cas del transport, el nivell d'exigència que presenta aquest gràfic respecte a algun altre de la Unió Europea anterior és més gran. És a dir, el nivell de descarbonització que presenta, suposo perquè l'escenari és el grau i mig i no els dos graus, va bastant més a una descarbonització bastant absoluta. I després tindrien, en el cas del que és el LULUF, que és la part inferior verda, bastant constant, és a dir, tots els usos del sol, i en quant a el que seria els altres gasos que no són el CO2, doncs també una reducció però no tan elevada, és a dir, que seria el residual, d'alguna manera, aquests altres gasos no vinculats a la producció energètica vindrien a ser com un residual que ens continuarà quedant de cara al futur en el 2050 perquè és difícil poder-lo reduir. Fent el loop veuran que presenta dos escenaris, que és la línia vermella, segons si la tecnologia de captació de CO2 és més o menys important en aquest escenari. És a dir, la capacitat que puguem tenir d'absorbir CO2 per part de l'atmosfera a nivell tecnològicament doncs, ho planteja d'una manera diferent. Però bueno, més o menys veuen vostès aquí que això és el que hauríem de fer per poder ser coherents amb aquesta transició. Clar, de vegades és important per saber el que hi ha, d'on venim, per també veure quina és la magnitud del canvi. No és per descoratjar, però és que és important saber d'on venim. Aquest és un gràfic que està estret d'aquest informe de la Politècnica de fa algú més d'un any, on es posa el consum energètic, sí que fa la diferenciació, però jo només em centraré en la línia més superior, que és la blava, que és el consum energètic total, des dels anys 1750 fins ara, amb la població, per veure què és el que som, el que hem fet. És a dir, l'any 1930, aproximadament, hi havia uns 2.000 milions d'habitants i el consum energètic total era 20.000 terawatts hora per any. Això volia dir unes 23.000 quilocalories per dia i habitant, que és aproximadament 9 vegades la ingesta que es considera d'energia per un ésser humà perquè pugui fer les seves funcions vitals amb normalitat. 9 vegades, més que aquesta. No? Per tant, energia, podem dir d'alguna manera, exògena. En l'any 2010, és a dir, encara no han passat 100 anys, resulta que érem 7.000 milions d'habitants, segons aquest gràfic, el consum 148.000 terabytes hora, i això representava aquestes 50.000 quilocalories per dia i habitant, que és 20 vegades aquest valor dels 2.500. Hem passat de per 9 a 20, és a dir, amb aquest element. Si anéssim a l'any 1820, és a dir, 100 anys abans, veuran vostès aproximadament la gràfica eren 1.000 milions d'habitants, 10.000 terabytes, per tant estaríem aproximadament en 4 vegades i mitja a la ingesta diària. És a dir, en 100 anys, del 1820 al 1930, vam trigar 5 anys per duplicar-ho, aquest consum energètic. No han passat els 100 anys i l'hem multiplicat per 20, el que hi ha. Per tant, som una societat gran consumidora d'energia. Mentre la població l'hem multiplicat per 3,5, l'energia l'hem multiplicat per 7,4. I no sembla que d'aquí en el futur, pel que fa a consum energètic total, les coses vagin diferents de com ara.
És a dir, com a societat cada vegada, per un costat més complexa, i els organismes més complexes acostumen a consumir més energia, i per altra banda, perquè això en el fons són mitges, hi ha una part del planeta que no arriba ni somiant, i a vegades amb justesa les 2.500 kilocalories. Per tant, no sembla que en els propers anys les necessitats energètiques, deixem-ho d'on venen, les necessitats energètiques vagin a disminuir en el futur. Per tant, aquest és l'escenari que hi ha i hem de veure com ho maneguem. Però és d'on venim. Venim d'aquesta corba exponencial en aquests moments. Un altre que també dona, que és un altre estudi sobre l'energia en la història de l'any 2014, em centro que l'energia, o sigui, des que hi ha éssers humans o de les diferents espècies d'humans a la Terra, doncs la petita part de la població que ha viscut d'ençà dels combustibles fòssils, que és el 0,1% d'aquesta població humana, entesa molt àmplia des d'un punt de vista antropològic, doncs aquest 0,01% ha consumit el 80% de tota l'energia que tots aquests éssers han tingut. Ho hem fet des de, per una mica per les magnituds i pel que som. És a dir, el tema que hi ha representa el que som com a ésser humà, com a espècie en aquest planeta, el que hem vingut fent fins ara i el que ens ha permès fer moltes coses, bones i no tan bones, i altres manifestament dolentes en aquest tema. Clar, de vegades també els indicadors, com mesurem les coses, també és important. Fins ara el valor del PIB és un valor important i sempre era, si vols tenir més PIB, has de consumir més energia, i aquesta és la gràfica que tenen vostès a l'esquerra. És a dir, tots els països doncs, consumeixen més energia, tenen més PIB, o si tenen més PIB, consumeixen més energia amb una línia pràcticament lineal en el tema. Clar, això és una manera de veure-ho. Si vostès veuen la gràfica de la dreta, amb un altre tipus d'indicador, que és el de l'índex de desenvolupament humà, que té en compte altres coses, ja no és només el tema econòmic o el tema econòmic com el venim calculant fins ara, doncs bueno, la cosa ja no és tant. Arriba un cert valor d'energia, de consum energètic, que ja no ens aporta, ja no ens incrementa aquest índex de desenvolupament humà. És a dir, sí que al començament, en les primeres etapes sí, que té un comportament lineal, a partir d'un cert moment que consumessis més energia, no necessàriament millora aquella societat o aquell comportament social. Per tant, escollir els indicadors també és important a l'hora de veure per on hem d'anar. I després també tenim algunes limitacions. Una és la famosa identitat de Calla, on des del punt de vista de les emissions, com podem reduir les emissions, es considera que hi ha quatre factors que incideixen, no? La població, el PIB per càpita, l'energia per unitat de PIB i els gasos d'efecte hivernacle per l'energia, en funció de l'energia. Dos d'ells, els dos de la dreta, podem dir que són tècnics, bàsicament. Els altres dos ja no. Els altres dos són socials, socioeconòmics, com li vulguin dir, ja són temes socials, de com, bueno, de com ens organitzem, de quin és el tipus de societat que hi ha. Per tant, en el fons, una part molt important de la discussió que hi ha, des de la meva òptica, com a canvi climàtic, és quin model de societat és en el que volem. Després tenim la paradoxa de Jevons, que el que ens ve a dir és que de vegades els temes d'eficiència amb l'ús d'energia, parlem de vegades molt de l'eficiència, però des del punt de vista del valor absolut del consum d'energia, les millores en l'eficiència no han comportat o no comporten suficientment una reducció en quant al valor absolut del consum de l'energia, sinó que al contrari, sinó de vegades dona lloc a un terme a més creixement perquè s'utilitzen aquells excedents o aquells elements per altres coses i per tant més pressió sobre el medi ambient. Per tant, de vegades també cal tenir-ho en compte. I l'última, la llei de la termodinàmica, perquè de vegades ens oblidem de que amb el tema de l'energia, en el tema dels combustibles fòssils, en el fons som un sistema aïllat. Vivim dels estocs que hi ha, no tenim provisió d'energia externa amb el que serien els combustibles fòssils, o si més no, no ho és amb els espais de vida normals fins i tot d'una civilització. Per tant, l'entropia sempre creix. I això de vegades també quan sento algunes discussions sobre el tema de l'economia circular i alguns elements, crec que hi ha alguns factors que no es tenen en compte perquè de vegades aquests elements d'economia circular necessiten energia, molta energia, per poder fer aquest element. Per tant, són condicionants que jo crec que hem de tenir present sempre.
I bàsicament, com els deia, la transició energètica, en aquests moments jo diria que bàsicament, o un, no sé si el més important, però jo diria que en pla d'igualtat al tecnològic, si més no, és un tema social, en aquests moments, la discussió que tenim. En primer lloc, perquè hem de passar d'un model d'energètic en el qual gestionàvem uns estocs que estaven concentrats i eren molt intensius en l'energia, petroli, gas i carbó, fins i tot, a un recurs de flux. I això no és tan fàcil de poder fer. És a dir, tota la tecnologia, tota l'economia, tot el que som, ho hem fet en base a una energia d'estoc. I ara de cop i volta hem de dir, mira, ara hem de passar a no estocs, sinó a gestionar fluxos. Doncs bueno, que a més són distribuïts, són intermitents i són poc intensius des del punt de vista comparativament amb els altres. I per tant, això anant més local, necessitem superfície. Necessitem superfície per captar aquests fluxos energètics. I això ens porta inevitablement a que aquestes noves instal·lacions seran més visibles pel ciutadà. Abans he comentat el tema de que, abans he vingut tard, diguéssim, però encara una part del debat, sobre el tema de la superfície, no? És a dir, comparar les energies renovables que ho tenen respecte a altres estocs perquè no es tenen en compte doncs, com s'han produït les mines d'extracció del carbó o del petroli o el que hi ha. Això és cert, però hem de ser conscients que, bàsicament, com éssers humans i la societat, funcionem per percepcions. És a dir, no prenem les decisions d'una manera racional, perquè si prenguéssim les decisions d'una manera racional no tindríem molts dels problemes que tenim. Per tant, funcionem a base de percepcions. I la percepció d'una ciutadà de Catalunya és que en una zona no hi havia un molí o no hi havia una placa solar i ara hi és. I ell la té allà al davant. I funcionarà amb aquelles percepcions. Si encara que li diguem que si sumem la superfície aquella respecte a les mineria que hi ha a no sé on, aquí en un altre país, que no la veu mai, la seva percepció és que ara té la instal·lació allà davant i ara no la té. Per posar dos exemples que allà fa poc estava amb la gent de Ports de la Generalitat, doncs que intenta també, doncs, a més la llei de canvi climàtic està dient que bueno, s'ha d'intentar proveir d'energia renovable a les instal·lacions públiques, totes les instal·lacions que hi ha. Hi havia la idea d'intentar posar un molí en una instal·lació portuària. Doncs no l'ha pogut fer, de moment. L'alcalde de la població s'ha negat en rodó perquè tapa la vista respecte al mar. Amb la paradoxa de que el molí molesta, però les grues que hi ha al port aquell no molesten. Però el molí sí que molesta. És una decisió racional? No, però funciona a base de percepció. O fa poc, no té res a veure amb l'energia, els ports s'estan veient obligats per l'increment del nivell del mar i per l'efecte de les tormentes, doncs els fenòmens de rebassament dels dics de contenció estan augmentant. Per tant, es veuen obligats a actuar, en aquest cas, doncs una de les funcions és augmentar, recréixer el dic per fer la funció. Tampoc està possible perquè tapa la línia del mar. I en un altre cas se'ls va obligar al recreixement a pintar-lo de blau per no tapar aquesta vista. Semblen anècdotes i s'han vist obligats en algun cas a no recreixer el dic i a fer un doble dic. I el doble dic, des d'un punt de vista de superfície marítima d'impacte sobre el subsol marí, és molt més elevat. Però no es veu. Si més no, no es veu immediatament els efectes que hi pugui haver. Per tant, és molt important aquest tema social i de percepció. I abans es parlava dels perfils que han de treballar l'administració i no sé si cada vegada hi hauria d'haver més sociòlegs o més psicòlegs o més gent perquè, en el fons, fer aquest canvi té molt d'aquest element de percepció social, d'inquietud, d'hàbits, de costums que hi ha i que d'alguna o altra manera ens veiem obligats a trencar o a canviar, si més no, per altres. Al cap i a la fi, si un molí estèticament és bonic o no, no hi ha cap mesura objectiva que vingui a dir si un molí estèticament és més bonic o no. Serà una convenció social el que al final ho acabi acceptant o no. Haurem d'anar a nous sistemes d'emmagatzematge, noves formes de gestió, gestionar fluxos. Tenim la tecnologia i tenim el coneixement, i més sobretot ara amb tot el tema del Big Data i tot aquest element, comença a haver aquesta capacitat, però bueno, una capacitat que està en mans d'alguns, però no dels actors tradicionals, perquè amb això de gestió, qui coneix com gestionar Big Data, crec que no és Endesa,
és més aviat Amazon i alguns altres de l'àmbit, que ja estan començant a entrar amb tot aquest element, perquè clar, gestionar fluxos vol dir això, gestionar informació, grans volums d'informació, i qui té el coneixement són unes determinades entitats. Per tant, això també representa un canvi bastant important amb el tema. I la planificació urbana i territorial, també s'ha comentat abans quan he assistit al final del debat, doncs, clar, la nostra planificació territorial respon a un element d'energia d'estocs i hem de passar a un element d'aquest altre, i això és un canvi molt important. La llei de territori hauria de ser un lloc on poder-ho fer. Esperem que amb el tràmit, ara està amb el tràmit parlamentari, hem de veure com això, però la llei de territori és una oportunitat per poder, probablement no resoldre tots els problemes, però si més no apuntar-los en aquesta direcció de com ha de ser aquest urbanisme amb els fluxos. I l'altre segon element important per mi, a part d'aquest, dels recursos, és la part de la democratització i l'equitat, que també se'n parla molt en energia. Això ja té més a veure amb la política, amb com volem fer aquest model, no? Hem de transformar una xarxa elèctrica unidireccional en multidireccional. Molts actors teòricament poden intervenir, és a dir, el fet de productor i consumidor cada vegada es desdibuixaran una mica més, si més no. Tot el tema de, que s'ha parlat, autoconsum, instal·lacions col·lectives, xarxes tancades, tots aquests elements que ara l'únic problema que hi ha és que legalment no es poden fer o hi ha molts obstacles, però no és un problema tècnic el poder-ho fer. Per tant, tot això, i això vol dir organitzar-se d'una manera molt diferent. I després també el sistema tarifari. Clar, el sistema tarifari o el sistema de costos d'això haurà de canviar. S'haurà d'adequar aquest nou model que hi ha, i amb un sistema també de foment de l'estalvi i de facilitar tot aquest canvi. I això tampoc és tècnic, això és, o no és tècnica enginyeril o tècnica d'aquest tipus, sinó és de tècnica administrativa, de governança i de model. I tot això és el que ens queda ara per fer. I també a nivell econòmic també hem de prendre decisions, a vegades també es parla a nivell econòmic. Aquestes dades també estan extretes d'aquest informe de la Politècnica. Veuran que Catalunya l'any 2012 va pagar 8.000 milions d'euros en factura energètica. Bueno, això també és un factor que hem de tenir en compte. És a dir, no es veu, o no ho veu, no es veu fàcilment, però paguem la factura energètica d'uns recursos energètics que no tenim, 8.000 milions d'euros. Cert que aquest valor, segons posa ahir, estava calculat el 2012, que el preu del petroli estava bastant alt, més de 100 dòlars, si no recordo, però si no són 8.000, però estàs subjecte a una oscil·lació que no domines de la teva economia en aquell moment. Per tant, sempre és un factor de risc important. De totes maneres, per veure si aquests 8.000 milions a vegades és molt o és poc, a més dir-los que en la llei del canvi climàtic, té un recurs d'impugnació encara vigent, és a dir, es va aixecar la suspensió, però el recurs continua estant al Tribunal Constitucional i si no es treu tard o d'hora el Tribunal decidirà el que pertoqui, doncs hi havia un objectiu que era que l'any 2030 Catalunya havia de tenir el 50% de la seva energia elèctrica a partir de fonts renovables. No? Això es va impugnar. En un dels articles n'hi havia 20 i tants impugnats, aquest era un d'ells. I l'argumentació que va dir l'advocat de l'Estat és que hi havia un informe del departament de, bueno, el Ministeri que deia que fer això representava una inversió de 8.200 milions d'euros. Dius, vaja, vull dir, és a dir, i això era un gran problema, perquè això repercutia sobre el ciutadà, sobre el consumidor. Els 8.000 milions que ens hem gastat resulta que d'això aquests ja es donen per descomptats i no repercuteixen. Però és que a més el curiós és que a nivell de l'Estat espanyol resulta que l'any 2017 va pagar 37.340 milions d'euros en factura energètica, que era un 30% superior que l'any 2016, per lo mateix, pràcticament, perquè els consums energètics no és que vagin tenir aquest increment, que eren 8.775 milions d'euros. És a dir, el que l'Estat espanyol es va gastar en factura energètica exclusivament pel canvi en quant al preu dels combustibles fòssils d'un any a l'altre era del nivell de magnitud de la inversió que teòricament s'havia de fer només a Catalunya pel d'això. És a dir, els diners existeixen per algunes coses però no existeixen per nosaltres perquè estem encara atrapats en un model d'estocs i hem de passar a un altre model. Però aquesta és la realitat. Per tant, 8.000 milions pot semblar molt, però és que els estem pagant d'una altra manera.
i a més amb la incertesa que representa, perquè si un any el preu puja molt més, no seran 8.000, seran 10, poden ser 10.000 o poden ser 12. Un altre any poden ser menys, però així és molt difícil també planificar o tenir una economia una mica més estable depenent. I això ja els hi poso aquí, deixant a banda altres temes en temes energètics, com són els arbitratges internacionals, el manteniment del carbó en aquell moment, les indemnitzacions en magatzems de gas fallits, etc, que també tenen relació amb l'energia que podrien anar sumant a aquesta compte. Per anar acabant, des del punt de vista de la llei de canvi climàtic, és la que nosaltres en tirem endavant, he mirat una mica alguns dels articles que feien referència sobretot a energia i a urbanisme, la llei i altres coses allà, però per veure si d'alguna manera la llei ja incidia en aquests elements. És a dir, la llei de canvi climàtic apunta, i he de ser honrat, és a dir, en el sentit de dir, la llei de canvi climàtic apunta per on s'ha d'anar, però no encara és un... cal continuar treballant amb altres normatives o amb altres lleis per materialitzar alguns dels elements que apunta. Però sí que la llei va d'alguna manera a això. Llavors, els dos conceptes que li he parlat, del d'estoc a flux i el de democratització, doncs, per exemple, on parla de les energies renovables aprofitar tant com sigui possible els espais que ja estiguin ja alterats, que ja estiguin humanitzats, doncs, per poder produir energia elèctrica abans d'anar a altres zones, potser, elements. Això, amb la fotovoltaica és més fàcil, l'eòlica té alguns problemes, perquè l'eòlica, el recurs està on està, i a Catalunya només tenim dos llocs que, bàsicament, puguem dir tenim vent suficientment pel d'això, no? És a dir, una mica el nord i el sud, és a dir, són els dos vents que hi ha, és on tenim el recurs. La solar permet més marge. Un altre que apunta la llei és declarar com a obres d'interès públic determinades infraestructures d'energies renovables. Això està bé escrit, però de vegades necessita socialment que es recolzi, perquè si no, l'ordeno y mando tampoc acaba de funcionar, no? I preveure, per això un element important aquí, compensacions pels territoris que els acullen i els que poden resultar afectats. Jo crec que aquest és un element important, perquè a vegades hi ha infraestructures que n'hi ha un que en surt molt beneficiat, perquè és el que en el seu terreny, però al costat no, de vegades no veuen res i també es poden veure afectats per aquella infraestructura. La llei apunta que cal tenir present no només el directament, sinó altres que poden veure's afectats, per socialitzar una mica més els impactes, però també els beneficis que pugui portar. Afavorir tot el tema de l'autoconsum amb la participació, és a dir, la llei apunta a que les renovables han de ser un model més socialment participatiu. És evident que hi haurà d'haver grans instal·lacions, o instal·lacions suficientment grans per donar potència al sistema, però si no aconseguim que la gent, i per tant aquest tipus, aquest altre model més distribuït, doncs serà bastant difícil per introduir, per aquest fet de que es visibilitzaran. Ja siguin en sostre, ja siguin amb altres elements, veurem molins, veurem plaques, que no les hem vistes fins ara, i per tant, d'alguna manera, això s'ha de treballar. Un sistema de tarifes, per exemple, parla que penalitzi el sobreconsum, similar una mica al tema de l'aigua, és més difícil probablement amb el tema de l'energia, però bueno, si amb el tema de l'aigua hem aconseguit establir trams i que hi hagi aquests elements, doncs una mica poder anar treballant amb aquest tema. I en el cas de quan parla d'urbanisme i habitatge, parla d'adaptar la normativa urbanística i energètica, per tant que les noves àrees residencials siguin al màxim d'autosuficients energèticament, això és un tema que planteja. Ho planteja per les noves, algú em preguntarà, i les que ja existeixen? Bueno, doncs, sí, és un problema, les que ja existeixen, però com a mínim les noves, si anem a fer alguna cosa nou ara, home, ho hauríem de fer amb tot l'autosuficient que pugui ser en aquests moments amb el grau de coneixement que hi hagi i dins el que sigui econòmicament raonable, però podem fer bastant més del que hi ha. El tema de la rehabilitació, reservar punts de recàrrega a vehicles elèctrics en centres de treball, edificis públics, de nou els nous desenvolupaments urbanístics, la provisió energètica amb fonts d'energia 100% renovables... L'experiència que tenim ara, nosaltres com a oficina som unitat que ha d'informar dels plans urbanístics de molts municipis, i és cert que hi ha molts municipis que estan treballant-ho bé, però també veiem dissonàncies, és a dir,
Per un costat veiem a municipis que estan al pacte d'alcaldes i per l'altra banda, al mateix vegada, ens presenten el nou pla d'ordenació urbanística, el POUM. I de vegades el que veiem és que amb el nou POUM les estalvis del pla del pacte d'alcaldes queden menjat i superat. És a dir, de vegades encara les dues coses no van prou a la una en quant al model. Per tant, jo crec que aquí també s'ha de treballar. I, evidentment, els edificis de consum gairebé nul, no insistiré perquè bueno, és una realitat, però és cert que necessitem el codi tècnic doncs, per poder avançar. I, per últim, també dir-li que, probablement ja ho saben, doncs, la llei vindrà amb un fons climàtic que haurà de venir d'una nova fiscalitat, que en part ja està a la llei. Confiem aquest any que puguem ja tenir l'impost en marxa i recaptar-ho, l'impost d'emissions de CO2 dels vehicles, i per tant bé, serà una font de finançament que en principi haurà d'anar, entre altres coses, però també a tots aquests temes de la transició energètica. I per la meva banda res més, i moltes gràcies per la seva atenció. Bé, doncs ara passaríem al torn de comentaris, preguntes i així. Si els ponents d'abans voleu venir aquí dalt, facilitaríem... Estàs bé aquí baix? Bueno. Bé, doncs, ja amb qui pregunta per allà, ja para passar, no? En tot cas, per aprofitar el camí, això del paisatge i del que es vol i no es vol, m'ha recordat de les xemeneies de la central tèrmica de Sant Adrià, que ja va haver-hi molta oposició quan les volien posar i ara hi ha molta oposició perquè no les apartaran. Per tant, aviam, es pot considerar que és una anècdota, però diguem no és una anècdota. No? La psicologia humana té una dinàmica i la realitat té una altra dinàmica. No? Llavors, això és molt difícil de gestionar, no? Perquè imaginar-te que això al cap d'uns quants anys la gent pensarà diferent és un risc molt elevat, no? Aquest. Jo crec que ens hem d'acostumar, hi ha més estudis i en temes de canvi climàtic, cada vegada hi ha més veus que diuen... Parlo dels temes de canvi climàtic i els canvis que hi ha, que es parla, o sigui, sempre s'orienta molt des d'una perspectiva molt racional, molt objectiva, molt científica, molt de mètode, i el que et diuen altres és, d'acord, tot això està molt bé, però quan has d'intentar produir canvis, no vol dir que no serveixi. Entren en forma altres factors en allà que normalment no s'han tingut en compte i no estem acostumats a fer-ho. Comença, perquè amb els temes de participació, però jo diria que els temes de participació que fem, jo diria que encara no els fem prou bé en general, és a dir, ni per part dels que els organitzem, si és l'administració, ni de vegades tampoc per part dels que participen en els processos de participació, també és un aprenentatge, però amb aquests temes, els temes psicològics o socials són molt importants. El perquè una xemeneia passa a ser un problema, passa a ser un patrimoni cultural i una icona d'aquella zona, doncs és important veure-hi com això moltes altres coses. I les decisions es prenen moltes vegades amb aquest element. Per tant, la racionalitat és important i com que els que estem bàsicament fent aquestes coses, bàsicament venim del món científic, científico-tècnic, de vegades tenim... O sigui, no saps com gestionar, perquè tu ho veus molt clar, és a dir, objectivament parlant, surten els números, es fa, no sé què, és millor, no sé què, i després vas i dius, però no surt. No hi ha manera perquè tens una oposició, perquè tens no sé què, perquè no vius la realitat d'allà, no coneixes la història d'aquella comunitat amb aquell element, i això fa que a vegades hi hagi projectes que quedin trebats quan objectivament semblava que havien de ser bons. Sí, molt bé.
Vull fer un parell de reflexions. Soc en Quim Minyano, de Som Energia. No parlarem de Som Energia, no gustaria, perquè són molt diversos. Però perdona una cosa. Sí. Per què no us poseu aquí al davant els que esteu a la llista i així són els que voleu parlar? Veniu aquí i els altres que han demanat la paraula, que es posin al costat i així serà més fàcil de passar Un parell de reflexions que em surten de la meva vida professional i del que estic sentint aquí, no? Primer, fer-vos la reflexió, els que no vau poder venir ahir, que es van dir coses molt interessants, com per exemple, es parlava d'aquest tema també de la percepció, no? La percepció es solventa amb educació. L'educació dels nostres nens, que són els que viuran aquests 30 anys que anem cap al 100% renovable, doncs hem de fer-los donar aquest esperit crític per tenir consciència global, per veure més enllà del que veig amb els meus propis ulls i poder-se enfrontar els problemes que tenen al territori també des d'aquesta vessant. No només la percepció que tens immediata de que aquell molí no m'agrada o aquell dic em tapa la línia d'horitzó. Vale, això, primeres coses. La segona, també, Som Energia, farem tot el que podrem, però no podrem fer-ho tot. I també creiem que les administracions han de començar a pensar que la gent que vol fer coses al territori ara no és la mateixa que volia fer coses al territori fa 10 anys. Els parcs eòlics de la Terra Alta i del Priorat es van fer amb uns criteris que no són els que té Som Energia i no són els que tenen moltes de la gent que estem fent projectes ara sobre el territori, perquè ja no hi ha primes, perquè anem a mercat, perquè tenim una consciència sostenible diferent, perquè tenim una consciència de participació de la gent diferent i esperem que no se'ns tracti com de la mateixa manera. No? S'han de donar eines per diferenciar l'especulador de la gent que realment està preocupada per enfrontar el problema del canvi climàtic i fer coses en favor d'això tan ràpid com sigui possible. En aquest sentit, farem tot el que podrem i començarem per lo fàcil. No volem entrebancar-nos en un projecte que, com es deia ahir, pot trigar 15 anys a desenvolupar-se i està autoritzat i està funcionant. N'hi ha casos, no?, de per sobre dels 10 anys. Intentarem anar a fer primer el que sigui més fàcil i ens enfrontarem després en fer pedagogia al Priorat i fer pedagogia a l'Empordà i fer tot això quan vegin que s'han fet coses d'una altra manera a llocs on no hi ha tantes dificultats del territori. Va, només volia fer aquests apunts. Seguim o...? És igual. Sí. És igual, és igual. Sí, sí. Seguim, no? A veure, jo volia dir només dues coses. A veure, els humans ens movem per realitats, no? I la realitat de l'any passat és que si mirem la nova potència instal·lada d'energies renovables, els resultats són absolutament decebedors. Ni en eòlica ni en fotovoltaica, o ens movem al voltant d'un megawatt de potència nova instal·lada. Llavors, la pregunta que jo trasllado al representant de la Generalitat és per què? Quina responsabilitat té la Generalitat amb això? Quina reflexió fa d'autocrítica sobre això? Perquè alguna cosa hi tindrà que veure, no? Quins són els problemes que fan que projectes tardin en ser realitat 10 anys? I si això ens ho podem permetre en els propers anys? I què pensa que s'ha de fer, que ha de fer el govern de la Generalitat per evitar aquest tema? Per superar aquesta situació. I per tant, jo penso que els representants d'un govern no estan tant per explicar el que passa com per dir el que faran per transformar-ho, sobretot quan la realitat és la que és absolutament decebedora. Primer punt. El segon punt és, ja va al conjunt de les persones que han participat. En general, quan parlen persones que venen de l'administració pública, per exemple, ajuntaments, per exemple, diputacions, parlen de les instal·lacions que fan ells. Ara fa uns dies el representant de l'Ajuntament de Barcelona, ara fa uns minuts el representant de la Diputació. Parlen de les instal·lacions públiques que fan ells, fetes amb diner públic. Si mirem les grans xifres, veurem que o som capaços de promoure factors multiplicadors i aixecar diner privat, o no arribarem mai a les xifres que necessitem. I per tant, el funcionari públic, el líder polític, entenc jo
que ha de pensar més en promoure projectes, en facilitar projectes que finalment captin inversió, perquè de recursos d'inversió n'hi ha molts, molts disponibles. Aquí a la sala hi ha persones que saben com aixecar diner privat i que ho fan molt bé, de més. Que no que pensar, per exemple, amb la Diputació, desconec si el representant de la Diputació ha marxat o no, amb el catàleg de la Diputació, que només és per instal·lacions dels ajuntaments. Amb la qual cosa, si mirem el pes que poden tenir les instal·lacions dels ajuntaments sobre el conjunt de lo necessari, veurem que és una part mínima. Per tant, jo reclamo que dels poders públics es passi més d'una política de fer projectes públics a una política de facilitar projectes que aixequin inversió privada, sense la qual no serà possible arribar a xifres de potència instal·lada significatives. Sobre la primera, crec que no li podré donar una resposta perquè, o no li podré donar una resposta prou contundent, perquè jo no sóc representant del Govern de la Generalitat, formo part de l'administració de la Generalitat, però no sóc representant polític d'un govern. Tot i així, i a nivell més personal que no de representant, o en aquest cas com a cap de l'Oficina de Canvi Climàtic, la meva percepció, també, és a dir, per tant subjectiva, és que a Catalunya, històricament, els temes d'energia no han format part mai de la carpeta de prioritats polítiques del país. Ni ara ni abans. I és algo que ha de canviar. És a dir, hem de ser capaços de que políticament hi hagi una visió sobre quin ha de ser el model energètic. Jo crec que ara, arran de per qüestions pel canvi climàtic, perquè el model energètic, perquè allà, jo crec que el nivell de discussió que hi ha ara és molt més elevat del que podia fer quan jo vaig entrar fins i tot a l'administració a l'any 92. Històricament jo diria, i potser això no és molt correcte de dir-ho i en públic i que s'està gravant, però la política energètica normalment la feien les energètiques del sector, dels diferents sectors. I això s'ha de trencar. I mentre això no es trenqui, doncs això explicaria, probablement no tots, molts dels obstacles que hi ha. Perquè aquesta pregunta es podia respondre doncs, perquè les tramitacions, perquè a l'altre sempre li falta documentació, és a dir, podria haver moltes excuses o molts objectives, és a dir, que fins i tot es podrien demostrar objectivament, però crec que no ens estaríem una mica enganyant el d'això. El que falta, sobretot, és que aquest element de l'energia comenci a estar en una posició molt estratègica a les carpetes dels governs. Jo crec que a poc jo crec que ho està sent, però encara ens costa. És a dir, no, jo veig a vegades altres en altres llocs o països i dius l'energia està molt, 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 molt a dalt, és a dir, el pensament estratègic sobre com ha de ser el model energètic en un determinat territori. Jo crec que l'estem construint ara i a mesura que ho anem fent, jo diria que alguns d'aquests problemes que vostè ha citat els anirem substituint. Però jo crec que és un problema que ben important. No és d'aquest govern d'ara, ni del d'abans, ni del de fa 5 anys. És a dir, és una mica la tradició, potser el fet de que Catalunya en matèria energètica les competències de la Generalitat han estat les que són i continuen sent les que han estat. Vull dir, això no hem canviat molt, no ho ha facilitat, però de vegades no hi ha un pensament estratègic en quant a quin ha de ser el model energètic adaptat a la realitat d'aquí, al model social d'aquí i d'això. Bueno, així és com ho hem tingut amb altres coses, és a dir, amb sanitat, per exemple, jo diria que la Generalitat des del començament ha tingut un model, es podrà discutir o no es podrà discutir, podrà tenir problemes o no, però n'hi ha hagut, fins i tot més recentment en recerca, el model de recerca que hi ha a Catalunya és diferent del que pugui haver al nivell de l'estat espanyol, molt més en competitivitat. Per tant, hi ha hagut un pensament amb aquesta idea que ha transformat una realitat. Jo diria que amb el tema energètic encara no hem assolit aquest grau de maduresa que en altres àmbits s'ha pogut assolir. I també estic d'acord, només puc dir, sí, és evident, amb la força pública, encara que ho féssim molt bé,
i encara que estiguéssim totalment d'això, no serà suficient. És evident que l'administració també el que ha d'intentar és afavorir que surtin projectes privats i, per tant, de fet, l'administració, si alguna cosa ha de fer, ha de ser gran facilitador. Més que de vegades fer les coses ella, que també hauria d'intentar ser facilitador de canvi. Bueno, no sé si el nostre model d'administració s'ha construït així, però hem d'evolucionar cap a ser un model facilitador, per tant, totalment d'acord. És a dir, hem d'evolucionar cap a facilitar cap a un sector privat, entenent un sector privat responsable i un sector privat també doncs, que el que busqui és una rendibilitat raonable i no altres coses que també s'han donat de vegades en aquest país. M'estic d'acord amb això, sí, sí. Ho transmetré a responsables sí, sí, sí. polítics. Sí. Bé, en tot cas, una precisió d'aquesta qüestió històrica d'aquí a Catalunya. Em sembla que es referia a partir del 1940, no? Aquesta part històrica, perquè històricament, abans del 40, bueno. No, abans del 40, Catalunya havia sigut pionera amb electricitat, havia sigut pionera amb gas, etc. No? Em refereixo a post no, exacte, 1970 no? Sí, sí, clar, però, i pico, podríem clar, dir. Diguem ja no. que és que justament això canvia radicalment, diguem, perquè després del 1940 doncs, les empreses energètiques van tenir molt pes doncs, perquè era una qüestió estratègica de l'Estat i a més després amb les nuclears, que amb tots els problemes que van portar això, van necessitar un rescat de l'Estat, la qual cosa va fer perdre tot el control que tenia la poca influència catalana respecte a això. I ens vam quedar sense cap empresa. I ara, a més, encara empreses que eren catalanes d'aquí, ara resulta que tenen la seu fora d'aquí. Per tant, tot això, diguem, és fruit de tota una sèrie de consideracions que ens han anat fent perdre tota aquesta posició que teníem abans del 40, que em sembla que és important diguem, de tenir-ho aquí. No? I després una altra qüestió respecte a les administracions públiques. El que crec que tenen una doble funció, a part del que ha comentat, és d'exemplaritat. I això vol dir que han de ser els primers a prendre aquestes decisions. I que normalment, què ha passat durant massa temps? Que deien que canviessis el termostat i que tot això, anaves amb unes instal·lacions públiques, a l'estiu et foties de fred i a l'hivern et foties de calor. I llums enceses per tot arreu, etc etc. Quan jo portava la gestió de l'Agència de Catalunya aquí, ja vaig plantejar de fer coses a l'administració, als edificis públics, ui, ni parlar-ne, no hi ha... Ja, això és molt greu, perquè paralitza tot l'altre, que la gent diu, ens estan dient que fem això, però resulta que ells fan el contrari. Doncs no ho farem, no ens ho creiem. Per tant, estic d'acord que el pes físic que tindrà del que fan serà petit, però l'aspecte d'exemplaritat és immens. O, per exemple, els estalvis energètics a les escoles, doncs resultava que com que gastaven menys, l'any següent tenia menys pressupost. Ah, fantàstic, magnífic. Quan per Europa el que anava és que el que guanyaven després ho feien servir per millores de l'escola, etcètera, etcètera. Per tant, és un pes molt important de les administracions, si ho fan bé. Sí, el que passa és que aquí aquesta exemplificació hauria d'anar... O sigui, pot venir donat, i jo crec que és una feina que hauríem de fer les administracions a vegades des d'assumir riscos. Assumir un risc en un determinat moment quan alguna cosa no està tan clara, de vegades l'administració podria fer. Ara, aleshores també, però l'administració tal igual està estructurada, el risc no li agrada gens. És a dir, entre altres coses perquè està molt penalitzat. I doncs és difícil que algú s'arrisqui quan sap que si la cosa no surt tan bé, no per res, sinó perquè t'has arriscat amb una cosa que era més novedosa, és complicat. Llavors també jo crec que l'administració hauria de fer aquest paper, però aleshores hauria de ser, hi ha d'haver uns altres mecanismes per no penalitzar aquell que s'arrisca i de vegades no li surt tan bé, però sí, abans ho dèiem, és a dir, abans algú comentava que quan ets el primer, de vegades les coses no surten tan bé o fins i tot pots tenir alguns determinats problemes, i en canvi el que ve segon, tercer o quart està en una millor posició, no? Si l'administració va fer aquest paper de ser el primer i per tant de vegades li poden sortir bé i de vegades no d'aquest element tractor, doncs també hem de veure, no buscar, que això ho fem molt, buscar culpables o buscar coses quan de vegades no surten, sinó bueno, si hi ha un risc també s'ha d'assumir i que de vegades poden haver. Però l'administració està construïda en aquests moments per... és al·lèrgica al risc.
Sí, al·lèrgica. Ho sé, ho veiem quan hem d'anar a contractar amb la contractació pública, amb alguns elements, és a dir, quan s'introdueixen elements d'incertesa, el que està allà li costa molt perquè sap que si no va bé, que si queda desert, tindrà un problema. I llavors hem de ser tots conscients que si això passa, estigui recolzat, perquè tots vam assumir aquell que podria passar aquell risc. No? Si no, és molt difícil. Jo reafirmo, anava a dir el mateix que heu dit, l'administració pública serveix d'educació, o sigui, d'animar el privat a fer, o sigui, si posa unes plaques a la teulada i redueix el seu consum i el veí veu que funciona, sobretot en els ajuntaments, això és un model educatiu i d'exemple, i la reducció també. Vull dir que m'he aixafat a la intervenció, però la reafirmo perquè també penso. D'acord, sí. Bé, jo com el company de Som Energia m'agradaria incidir en el tema de les percepcions, no? Perquè aquí, a veure, les percepcions d'on arriben, com venen, estan condicionades o no? Perquè evidentment és una reacció, jo diria, a uns estímuls, no? Passa pel filtre de cadascú, però en segons quins temes és evident, doncs, que es procura fomentar una opinió en un sentit o en un altre, o que hi ha uns mitjans que informen d'una forma o d'una altra. Llavors jo crec que en aquest aspecte sí que des de l'administració doncs, bueno, caldria fer un debat en què hi participés, un debat més ampli. Hi ha hagut el Pacte Nacional per la Transició Energètica, un debat doncs, possiblement limitat en el seu aspecte social, ara sembla que s'ha reprès, però que jo penso que convindria justament fomentar això amb participació àmplia de diferents estaments de la societat, els mitjans de comunicació. La comunicació actualment per qualsevol cosa és important i en el tema energètic també. I penso que som molts enginyers, som economistes també, comença a haver d'altres branques, però falten comunicadors. Tarera i després... Doncs aquí i ho haurem de parar després de vosaltres dos. Sí. Bueno, en primer lloc, agrair-los les ponències a tothom, que les heu fet molt bé, molt interessants. Jo tenia més una reflexió, una qüestió en relació a les tecnologies energètiques que s'han parlat, no? Perquè tant ahir com totes les ponències com les d'avui, totes les tecnologies de fonts renovables que s'han mencionat principalment han estat doncs, la solar, fotovoltaica i eòlica. I jo trobo a faltar molt la tecnologia del biogàs. La tecnologia del biogàs, que és una tecnologia que està molt implantada des de fa molts anys arreu del món, hi ha milers de plantes, a nivell europeu també. I bueno, he trobat a faltar una mica el per què no s'ha considerat aquesta tecnologia en els plans d'actuació que s'han mencionat per la transició energètica. I més, tenint en compte dos punts importants. Un, bueno, que s'han fet estudis recents també internacionals i europeus que han demostrat i evidenciat que Espanya i per tant Catalunya està en tercera posició per darrere d'Alemanya i França en tenir el major potencial en producció de biogàs per la generació elèctrica i tèrmica. Estàvem parlant ahir d'uns 300 megawatts hora a l'any que s'hauria d'arribar, no?, per assolir la cota el 2050, i hi ha plantes de 500, 1.000, aquest és el problema. I en segon lloc, també molt important, la particular situació que té Catalunya, precisament, que és el de la gran contaminació de sòls, dels subsòls per nitrats i nitrits arreu del territori català, que ha augmentat, no?, el tema de les zones no vulnerables, amb la qual cosa amb això també s'eliminaria, es reduiria, i es reduiria també, conseqüentment, les emissions de CO2 a l'atmosfera. No? No sé si és per un tema de desconeixement o ignorància, no?, dels òrgans competents a dirigir la transició energètica aquí a Catalunya, o per el que abans comentaves, bé, que realment no ha estat el tema principal a tractar, no?, encara, el tema energètic, el model d'energètic que s'ha d'assolir. No? Només era això. Gràcies. A veure, amb el tema del biogàs, a veure, tot depèn... A veure, quin és el plantejament?
si el plantejament és aprofitar determinats fluxos residuals de residus que podem tenir i a partir d'aquests poder fer una valorització energètica en un lloc determinat, en una circumstància, per poder utilitzar aquell recurs per proveir d'energia, bueno, res a dir, diguéssim, és a dir, tot el que pugui ser aprofitar uns determinats recursos per proveir energies residuals, benvingut sigui per fer-ho. Si la qüestió és basar el model energètic amb el utilitzant biogàs, estem parlant fins i tot pels temes tèrmics o fins i tot per produir energia elèctrica, no sé, desconec els informes i els documents que planteges, per tant seria molt interessant si me'ls poguessis passar. De totes maneres, per la informació que tenim, no ens acaben de quadrar els números en quant a producció respecte a les necessitats. És a dir, no ho veiem factible basar les necessitats energètiques a partir de lo que seria el biogàs. A hores d'ara, ho poso un interrogant, no conec els informes que comentes, per tant, els hauria de llegir primer per veure què hi ha. Però ara per ara, no, i fins i tot el que diria és que la tendència que observem a nivell internacional, per exemple, el desembre de l'any passat hi va haver la cimera de canvi climàtic, en aquest cas a Katowice, però que es fa anualment, en anys anteriors al passat havíem vist més efervescència, si vols dir, o més ponències o més dinàmica sobre el tema del biogàs a nivell mundial i també a nivell europeu. I el que hem pogut observar en aquesta última és que no s'hem, vull dir, ha disminuït bastant el tema del biogàs com a energia de transició o com tot aquest element, amb el sentit que et deia, és a dir, basar l'estratègia en això. És diferent de dir, si Catalunya té un problema amb els seus purins o amb les dejeccions ramaderes, puc fer una tecnologia, uns digestors i no sé què, obtinc un gas, el biogàs, i a més el puc utilitzar per escalfar la mateixa granja o per fer el d'això, dius, pues, fantàstic. És a dir, cap problema. Al contrari, s'hauria de potenciar perquè resolem un problema energètic, el problema dels purins i el problema d'això. És a dir, res a dir. Però són solucions molt importants, però localitzades en un element important. Nosaltres el que no veiem és la generalització i sobretot quan es parlava, que va bé molt, sobre l'utilització del biogàs en mobilitat, en transport. En aquest punt, aleshores, ja també nosaltres, diguéssim, ens quedàvem una mica més així, com a terme general no, hipotèticament amb el transport pesat, bueno, potser allí hi hauria una porta perquè els camions o el transport pesat podria ser, tot i que ens hauríem de pensar per què Catalunya o per què Espanya el transport per ferrocarril de mercaderies és el que és i no poder incrementar una miqueta més el transport de mercaderies per ferrocarril i reduir el per carretera, no? Abans que pensar en substituir camió per camió, no? És a dir, o unitat per unitat. Això també valdria pel cotxe elèctric, eh? Tampoc es tracta de substituir vehicle per vehicle, sinó primer racionalitzar. Per tant, jo, en aquest marc, d'utilitzar totes les fonts disponibles que hi ha allà on te sigui útil, cap problema. Més enllà d'això, diria a nivell personal, tinc certs dubtes de la seva aplicació general. Sí. Tres experiències. Una, un projecte europeu per cobrir les basses de purins per aprofitar el biogàs que es formava allí normalment, no? Per què no va tirar endavant aquí? Perquè en el moment que anaves als pagesos o als ramaders dient-li quina necessitat tenia la teòrica que havia de tenir per complir amb la normativa de nivell de bassa pels ports que tenia, resultava que no el complien ni amb una tercera part. I llavors, clar, no sortien els números, perquè en lloc d'estar allí 40 dies o no sé quants dies havien d'estar, hi estava una setmana, i per tant, en una setmana no feia biogàs. Per tant, per no complir la llei, i que tothom sabia que no complien la llei, no es feia. Segona experiència, aprofitament del biogàs del Garraf. Val?
ja feia molts anys que hi havia un estudi de l'Ajuntament de Barcelona que això sortia rendible. Després vam estar fent un treball per l'àrea metropolitana de Barcelona plantejant 4 o 5 utilitzacions possibles del biogàs. Sortien els números. Tot això vam estar mirant la tecnologia, quan sortia, etc. No es va tirar endavant. L'únic que es va fer va ser una certa petita planta d'assecament dels lixiviats, perquè hi havia molts problemes de contaminació avall, i doncs van aprofitar per això. Però la resta del biogàs va continuar en allí, malgrat que sortien els números. I l'última experiència, què va passar amb el biogàs a partir dels purins? Doncs que es van inventar una idea de que allò era, no sé com li deien, però, és a dir, feien servir el biogàs, diguem, per secar els purins, és a dir, per evaporar l'aigua. I això li deien, tenia una retribució determinada, que clar, que no es va aguantar, no? I llavors quan ens va aguantar aquesta retribució, es van plegar totes les instal·lacions aquestes, que això va ser una parida immensa, tecnològica i des del punt de vista d'administració. Em sembla que això ha complementat el que han dit abans per veure que malauradament el que ha passat. Malgrat tenir aquí una quantitat de purins super extraordinari i que exportem la carn que surt d'aquests purins cap a Europa, que aquest és un altre tema a tractar, però que no insistiré aquí ara. Sí, una mica lligat amb això. Estic totalment d'acord amb les últimes intervencions. Tant el biogàs com la biomassa forestal poden ser polítiques molt importants per evitar la contaminació i per una bona gestió dels boscos, però en termes de producció energètica són relativament petits, que poden arribar a ser bastant més grossos. Pensem que a Europa hi ha més de 500 punts d'injecció de biogàs a la xarxa de gas fòssil, i en canvi a Espanya només n'hi ha un i fa no sé quants mesos que estudien de fer-ne un altre aquí a Catalunya, l'un és a Madrid. Vull dir que és un camp que penso que s'hauria de subvencionar i que s'ha d'estudiar i potenciar i que no, és molt malament que deixessin de donar-li primes, més que per produir quilowatts hora per polítiques ambientals d'altres tipus. Jo, de fet, volia comentar, lliga tot, però volia comentar perquè estic molt d'acord amb el que has dit en general en Samitier, el tema de les percepcions, el tema de quina és la inèrcia i la normalitat de l'administració pública. I m'agradaria retornar, i em sap greu que l'amic Wagenes estigui aquí baix, perquè ho ha fet molt bé, i perquè la gràcia és que hi hagi polèmica i hi hagi diversitat d'opinions, volia llançar un punt de reflexió que no el resoldrem ara, però que és de la mateixa forma que tenim les NZEB, Nearly Zero Emission Buildings, potser, i ara vull ser una mica, ho faig expressament una mica provocatiu, hauríem de començar a parlar amb el Neo Zero Emissions Agricultura. Perquè, i aquí tindrem uns treballs que sé que està fent en Carles Riba, que en sap molt d'això, sobre el cicle alimentari i els consums energètics, i com que hem de tenir aquest debat d'energia, territori, producció alimentària, sobirania energètica, sobirania alimentària, hem de replantejar-nos bastant les bases. Aquesta base tan grossa que ens hem de replantejar, que vivíem dels estocs i hem de passar a viure dels fluxes, doncs ara la dialèctica rural, urbà i agricultura, indústria, doncs també poder hauria de pensar si hi ha d'haver-hi alguna forma o altra de que l'agricultura també ha de ser d'emissions gairebé zero. Sí, una pregunta. Tu, Sila? Sí, et toca. No, si va ràpid et tindràs sí, un minut. Rapidet, sí, molt, molt ràpid. Però jo voldria reemprendre el tema que heu dit, que s'ha dit per aquí, Som Energia i la Maria Creuet, que s'havia de potenciar des de l'administració projectes privats per renovables. Aleshores, jo faria l'incís, la proposta com a consultora energètica, que com que heu dit que l'administració no assumia gaire un cert risc, jo proposo
veient com treballa Diputació, com treballen els ajuntaments respecte a 50 quilòmetres a la rodona de Terrassa, si ajusteu la despesa energètica de l'edifici, simplement del parc públic, que és molt petit en comparació a la resta d'edifici privat, però si s'ajusta la despesa energètica d'aquests edificis, la contractació adequada de cada un dels edificis, amb l'estalvi econòmic ja podríeu assumir el risc de potenciar instal·lacions privades. Val? Ho dic perquè el senzill exemple, per exemple, un dels moltíssims edificis, només ajustant la contractació elèctrica, a l'any s'estalvien 26.000 euros. Però a part la disbauxa energètica que hi ha amb el clima, ja canviem a LEDs, es canvien a LEDs, però de què serveix quan la majoria de les il·luminàries estan obertes quan no cal? Tot això és un estalvi econòmic que propiciaria a altres partides pressupostàries. Per trencar una llança, a veure, l'administració ho anem fent, almenys a la Generalitat. Reconec que però els ens locals amb algunes són bastant més actius o flexibles o potser per tamany o pel d'això. A veure, en aquests moments ja, bueno, una ja porta algun temps i no és com a excusa, però et diré, ja ara s'han aprovat, hi ha un acord aprovat i un altre que espero que sigui relativament aviat, que deriven algun de la llei de canvi climàtic, en el qual l'obligació de que tots els edificis públics de l'administració de la Generalitat, dels departaments i dels organismes adscrits han d'elaborar inventaris d'emissions, auditories energètiques, un pla d'emissió i tot això. Això ja fa algun temps que està funcionant, però et diré, inicialment va haver, el primer problema va ser que consumés la Generalitat amb energia, perquè no es coneixia bé què consumia això. Ara més o menys ja es comença a saber què hi ha. Però ara entrem en una segona dinàmica, que és un drama, que és quan jo vaig anar a parlar amb Patrimoni pel tema de, bueno, aquest acord de govern que ha de sortir per fer els inventaris, és, jo no sabia que n'hi havia tants, hi pot haver com 20 i escaig tipus de contractes diferents de l'administració, de gent que està en edificis de la Generalitat, amb diferents edificis, amb 20 i pico formes diferents, des de propietat absoluta a pur lloguer que no tens capacitat per fer res. No? És a dir, aquest és un dels problemes que hi ha, és a dir, la enorme diversitat, i ja veurem si ens en sortirem i fins on arribarem i quins edificis hi ha. El tema de la potència instal·lada, jo crec que això a través de l'ICAEM va ser de les primeres coses que es va mirar, per això no era un tema energètic o de reduir emissions, era un tema econòmic. No? Si ajusto la potència al que gasto, doncs deixo de pagar i m'estalvio, però continuo emetent la mateixa quantitat. No? Ara, això ja, aquesta fase, jo diria que quasi ja s'ha fet a nivell del d'això en general, et diria. La majoria d'edificis jo crec que deuen tenir la potència feta. El que es tracta ara és de reduir consums i de veure com ho anem fent. Però no és fa... Es va intentar impulsar el tema del contracte a les empreses de serveis, no? És a dir, perquè allò de pagar la inversió d'això ha costat per temes jurídico-administratius, de com fer aquests contractes, la intervenció doncs, no ho veia clar, és un tipus de contracte diferent, no és el contracte normal. Vull dir, hi ha tota una sèrie de coses que és bastant difícil de vegades d'adaptar, però crec que sí que ho estem intentant anar fent. Ens costarà, ja ho sé, però són molts els edificis. La Generalitat està atomitzada per molts llocs, per molts edificis, i això tampoc no ho facilita el tema. I a més, com que ha venut molts dels edificis que eren seus, els va vendre per anar de lloguer, vull dir, això que va servir per uns problemes en concret, ens es dificultarà per uns altres. Un minut. Funciona? Sí. Jo volia tornar a incidir sobre el tema del gas renovable, dels bio, diguem-ne, la bioenergia, per dir-ho d'una manera. En el seu moment, quan vaig escriure el primer llibre, jo vaig estudiar un tema que m'interessava molt, que era el biocombustible. I aleshores, en els paràmetres d'aquell moment, que era el 2011 que vaig escriure el llibre primer, de transformació de productes agrícoles a biocombustibles, em va donar que si tota l'agricultura mundial es transformés en energia, tota l'agricultura mundial, tot el blat,
etcètera, tot, seria aproximadament un 30% del petroli, diguem-ne, del petroli que estàvem consumint en aquell moment, tampoc ha variat massa. Si fem el producte, 30% d'un 35 o 40, això se'n va escassament el 10%. Per tant, vol dir que tota la producció agrícola transformada en energia estem sobre el 10%. Llavors jo crec que el biogàs pot ser algun tant per cent, 2, 3, 4, 5, no he fet els números exactes, però, i per tant coincideixo molt amb el que has dit. I penso que aleshores sí que serà interessant i s'ha d'explorar, però és més, diguem-ne, com a resolució de problemes de residus i com a autoconsum directe en les pròpies plantes que s'estigui fent, que una mica és el que estàs dient tu. Era per revelar una mica el clau en aquest aspecte, perquè em penso que aquesta xifra del 10% de tota l'agricultura mundial posada en biocombustibles, diguem-ho així, dona la idea d'on podem arribar. Que hem de tancar aquí les preguntes per després. No, és que li faig directe a en Salvador. Joaquim, estic 30 segons. Salvador, estàs aquí, perteneixes al funcionariat, per tant vull dirigir-me una cosa, una sol·licitud personal meva. Sempre li decantem el problema en el polític. No orienta, no direcciona, i estic d'acord. El polític canvia i amb molta rapidesa i en canvi tenim tot el col·lectiu vostre que té tota la informació i té tots els coneixements. I sou ciutadans. I teniu fills, i tindreu nets i ve el canvi climàtic. Ajudeu, si us plau, a tirar endavant des de dintre. I ajudeu en el polític responsable. Però feu, si us plau. Gràcies. Bueno, moltes gràcies.